Tarda, ara començarem la lliçó número 7 del curs de gestió i distribució de senyals audiovisuals de l'escola SEIAT de l'UPC de Terrassa en aquesta tardor del 2020. Aquesta lliçó se centra en les capes convolucionals que s'utilitzen a les xarxes neuronals profundes. El meu nom és Xavier Giró. Començaré a compartir la pantalla. L'objectiu d'aquest mòdul, d'aquesta lliçó, és que al final sapigueu, com a mínim, distingir les diferències entre el que seria una xarxa neuronal completament connectada, en anglès fully connected, contra una xarxa neuronal que sigui de l'estil convolucional. I a més que sapigueu valorar amb les propietats d'invariància a la translació que tenen aquests filtres convolucionals. Segurament en el curs anterior de sistemes vau estar veient les propietats dels senyals, la propietat de ser invariants d'invariància en translació, i justament aquestes són les propietats que tenen aquest tipus de sistemes que podeu pensar que són les convolucions, si ho penseu, l'operació de convolució com un sistema, no? Voldria agrair a la Míriam Bellvé, a la doctora Míriam Bellvé i al doctor Kevin McGuinness pel seu suport en aquest curs, ja que molt de material que veureu doncs l'han preparat ells en edicions anteriors d'aquesta classe. Aquest és una mica els continguts d'aquesta sessió. Primer de tot veurem quins problemes tenen els perceptrons multicapa i després veurem com alguns d'aquests problemes es poden resoldre amb el que són les capes convolucionals i, a més, una altra com petita variant de les capes convolucionals, que són les capes desconvolucionals. Però, de fet, això és un... La part important són les capes convolucionals en aquest tema. Comencem, doncs, investigant quines limitacions tenen els perceptrons multicapa. En sessions anteriors hem vist els perceptrons multicapa d'aquesta forma, com una sèrie de perceptrons organitzats en capes i cadascun d'aquests perceptrons connectat amb tots els perceptrons de la capa anterior. A la representació que veieu avui potser us sembla una mica innovadora i és que fixeu-vos que en aquest cas hi ha aquesta neurona especial més 1, que senzillament el que vol dir és, com que això és un 1 multiplicant, vol dir que aquesta connexió que veieu aquí representa el biaix. És una forma alternativa de representar que cadascuna dels perceptrons en una xarxa neuronal té un biaix. Així, d'aquesta forma, pintes, no? Recordeu que cadascuna de les connexions és un paràmetre que cal aprendre, llavors d'aquesta forma gràfica es veuen realment tots els paràmetres que cal aprendre. Però és el mateix que heu vist fins ara, eh? Crec que fins ara mai havíem pintat explícitament el biaix com amb un node a la capa anterior i els seus pesos, i d'aquesta forma doncs es veu més clar, però és equivalent. En aquest cas tenim una xarxa on hi ha la capa d'entrada, que molta gent doncs no considera que és realment sigui capa del sigui la part de la xarxa, i llavors creus que és una xarxa que té una i dues capes ocultes i una capa de sortida, que són els resultats. En aquest cas, la sortida té dimensió 2 i l'entrada té dimensió 1, 2 i 3. Llavors, una de les característiques que tenen els perceptrons multicapa és que cada neurona de cada capa està connectat amb totes les neurones de la capa anterior. Això implica una sèrie de paràmetres que cal aprendre. A la sessió anterior vam estar fent els càlculs de com calcular quants paràmetres calia estimar quan entrava en una xarxa neuronal d'aquest estil. I aquest número de paràmetres pot ser computacionalment raonable, vol dir que amb les màquines que tenim i energia que vulguem gastar, a més, poden ser raonables si aquestes dades no són molt grans, si són petites. Per exemple, avui a la segona part de la sessió farem un laboratori en el qual classificarem aquests petits dígits de la classe MNIST. Això són 28 per 28 píxels amb escales de grisos. Quan són poques dades o dades imatges o dades petitones, això té sentit de fer-ho.
Ara bé, per tant, això, per exemple, que és la capa MNIST, que és el que... Perdó, les dades MNIST, que són les que amb les quals treballarem. I aquest tipus de problemes d'intentar classificar entre els 10 dígits es pot fer en un perceptró multicapa com aquest, de dues capes ocultes, que és el que vam veure a la sessió anterior, que hem estat calculant els seus paràmetres. De fet, això justament és el que farem després a la pràctica. Anem a pensar una mica què passaria si féssim una operació que es diu de permutació. Anem a veure, per començar. Si veieu, aquí tenim 9 dígits de la classe MNIST, de bases MNIST de diferents classes. I crec que tots, doncs, no tindríeu, tots i totes, no teniu cap problema en distingir la classe a la qual pertanyen. No? Visualment, sabem, ens hem entrenat amb els anys per poder processar aquesta informació visual, per a poder aprendre a reconèixer dígits i segurament des dels 2-3 anys ja sabem distingir cadascun d'aquests dígits malgrat les seves variacions que tenen, perquè cadascú escriu lleugerament diferent, amb tot de diferències. Imagineu-vos ara que el que faig és aplicar una permutació. És a dir, una permutació fixa. Què vol dir? Que, per exemple, vol dir que agafo el primer píxel de cadascuna de les imatges i el moc a una altra posició, però sempre la mateixa. Vaig al segon píxel de totes les imatges i moc a una altra posició. O sigui, barrejo els píxels de totes les imatges, però la forma com faig la barreja és idèntica per aquesta imatge, per aquesta, per totes. Llavors, el resultat d'aplicar aquesta permutació en aquesta imatge que veieu aquí és la que teniu aquí. Aquesta imatge que tenim aquí és la que tenim aquí. I així per totes. Si mireu, si només us ensenyessin les imatges de la dreta, crec que ningú seria capaç de distingir la classe. O sigui, òbviament, hi ha l'etiqueta, però si només miréssiu els píxels, no sabríem distingir a quina classe pertanyen. Podríeu explicar el per què? Perquè, de fet, si l'anem a dir, el nombre de píxels blancs i negres o grisos són els mateixos en dues bandes. Per què creieu que aquí, en les permutacions de la dreta, no són capaços de distingir les classes? Que és el que fa que les imatges de l'esquerra les puguem distingir, però les de la dreta no. Podeu escriure al chat o obrir el micròfon, com vulgueu. Vale. Diu, una de les respostes diu, no estan en la posició correcta els píxels. Val. Sí, en part és una bona observació, tot i que, clar, posició correcta. Suposo que la pregunta és, imagineu-vos, passo a la següent pregunta, imagineu-vos que ara el que fem és les dades de l'esquerra o de la dreta les passem, si les utilitzem, per entrenar una arquitectura com aquesta, un perceptró multicapa. Mateix número d'imatges, amb les mateixes classes. Si entrem un perceptró multicapa amb la versió sense permutar de les dades o la versió permutada de les dades, creieu que el perceptró multicapa donarà resultats diferents? Funcionarà millor amb un dels casos o amb l'altre? Hi ha un de vosaltres, dels 30 i pico que participa. Estaria bé que la resta també participés, de tenir opinió, també, aquí. Val? La persona que ha participat creu que sí, que funciona millor en un cas que no pas en l'altre. La resta de gent, tota la resta dels 33, 32, dels 32, què creieu? Hauria de tenir 32 missatges ara mateix aquí, del xat. I si no teniu clara la resposta, podeu també preguntar per què... Què us fa
dubtar. Intentant fer l'escroll dels missatges, però no surt res. Vale, dues persones que creuen que sí, que que sortiria diferent. Eh? Sí, en un cas, per intentar ajudar-vos, us explico una miqueta, o repasso una mica com funciona el perceptró multicapa, en aquest cas. En aquest cas, el que faria més, agafar tots els píxels de cada imatge i els estiraríem. Posaríem un al costat de l'altre. Això seria el que està explicant aquesta part de la figura. Si són imatges de 28 per 28 píxels, i el que fem és posar un píxel un al costat de l'altre. Això, si feu el producte, això us dona un total de 784. 28 per 28 són 784. Per tant, la dimensionalitat total del vector d'entrada és aquesta, 784. Després, tenim aquesta capa d'entrada per cadascuna de les imatges. Llavors, per cadascun dels perceptrons de la següent capa, cadascuna de les neurones estarà connectada a totes les entrades anteriors. Això per totes les neurones, totes connexions. Tot això seria superdens, que només dibuixo una fletxeta, però hi hauria, crec que en calcular centenars de milers de pesos, de línies. També tenen 784 per 512 més 512 per altre, no? Pesos que hauríem d'estimar. Llavors, la pregunta és, si, anem a dir, si vist així, no? Si agafem els píxels, posem en línia. Si posem en línia, anem a dir, seguint l'escanejat de la imatge, o després fem tots aquests vectors i tots els hi fem el mateix canvi, els hi fem la mateixa permutació, creieu que després de fer la permutació el resultat de la classificació serà diferent o serà igual? Dues persones creuen que és diferent. Vosaltres, 31, què creieu? Diferent? Sí, esteu convençuts que és diferent. Bé, d'acord. No, la veritat és que no. La veritat és que els resultats seran iguals. Per tant, està bé, perquè vol dir que hi ha alguna cosa aquí que no estic comunicant bé i que hem de mirar de resoldre-ho, val? O sigui, el perceptró multicapa, tal com el definim així, anem a dir, per ell tots els píxels estan tan a prop dels altres píxels com els altres. O sigui, per ell, no, aquesta ordenació espacial dels píxels que estan un al costat de l'altre, una sobre l'altra, que hi ha una relació de veïnat entre ells, el perceptró multicapa, ell, de fet, aquí no ho té explícitament codificat. És a dir, totes les neurones estan connectades amb tots els vectors d'entrada de la capa d'entrada de la mateixa forma. O sigui, no té cap informació especial que li digui que és que el píxel que poses aquí és veí del píxel del valor que té costat d'entrada. Per ell, tot és el mateix. Tot és, recordeu que això és una gran matriu, un gran producte de matrius, i no té la noció de aquest píxel està al costat de l'altre. Per tant, com que no té la noció, el fet de que agaféssim les imatges i els hi canviem l'ordre dels píxels, però sempre a la mateixa ordre, això és molt important, eh? Una permutació, sempre li aplico la mateixa permutació a totes les imatges. No estic dient que per cada imatge li faig una reordenació de píxels diferents. No, jo defineixo una forma de reordenar els píxels i l'aplico a totes les imatges. Vol dir que si el píxel que d'entrada estava a la primera posició, després de fer la permutació se'n va a la posició 200, per totes les imatges, el píxel de la primera posició se'n va a la posició 200. I així amb tots els píxels. Llavors, per l'estructura, per la xarxa del perceptró multicapa, li és igual si són veïns o no són veïns. Ell els tracta tots iguals, no té noció de veïnat, no té noció espacial de les dades.
I aquesta noció de veïnat, que si a neighborhood no hi ha relacions de veïnat especials, no les assumeix, no les explota, no de fet, no... O sigui, sí que sap que les posicions de... O sigui, la posició 10 sempre correspon a la mateixa, al mateix píxel en totes les imatges, però no sap on està. No té ni idea de, i no té ni idea de quina està a la imatge, quina està al costat de l'altra. Per altra banda, a nosaltres, a les persones, per distingir els dígits en els exemples de l'esquerra o en els exemples de la dreta, per nosaltres és vital saber que un píxel està al costat de l'altre, perquè la mateixa informació que us estic ensenyant a la dreta, perquè és la mateixa informació però organitzada diferent, no la sabem, aquí en els exemples de la dreta no sabem distingir les classes, no sabem distingir els dígits, no els reconeixem, en canvi, a l'esquerra sí, perquè la informació, estem explotant la seva distribució espacial sobre la imatge. Llavors, aquesta limitació dels perceptors multicap, o sigui, limitació en el sentit de que, d'entrada, si no fem res més, no té noció d'on estan els píxels, veureu que hi ha un tipus de capes, un tipus de neuroma, no? O de perceptrons, que sí que ho exploten explícitament i que, anem a dir, tenen una... tenen un comportament doncs, que segurament s'assembla més a com nosaltres tenim la informació espacial i com l'explotem. La informació espacial a nivell visual i com l'explotem en el nostre cervell. Bé, hi ha un comentari, perfecte. A veure, diu... diu, jo no entenc com funciona. És a dir, com diferencia entre els números? Al cap i a la fi, són només píxels blancs o negres. Com ho fa per saber si és un 7 o un 2 sense mirar com estan posicionats els píxels? Vale. Suposo... A veure... Sí, el que no té informació, o sigui, el que no té informació és dels veïns dels píxels. Val? O sigui, el perceptor multicapa, ell no sap si aquestes dues entrades realment són veïnes o no. No, és que potser, a més, hi ha un moment que s'acaba una fila i segons com ho codifiquis, te'n vas a l'altra, que de fet no són veïns. No? Però no, això que no té informació. El que sí que té la informació... És que, per exemple, que, com us deia, no? Que el píxel que hi ha, el primer píxel de cada imatge està sempre això, a la posició 200, no? I que i el fet de que aquest píxel, que realment sí que té una informació, aquest píxel que poso a la capa d'entrada amb la permutació, se'n va a la posició 200, sí que té una noció espacial. Sí, el primer píxel, que és el primer, o sigui, el concepte, el primer és, té una noció espacial, no? Coordenades 0, 0, si fem el... Comencem des de 0, 0. O 1, com vulgueu. Aquí sí que hi ha informació espacial, només que quan el posem dins el perceptor multicapa, l'estem mapejant amb la coordenada, amb l'índex 200 del vector. I sempre se'n va del 0, 0 a l'índex 200. El que no sabem és... si el píxel que hi ha la coordenada 1,0, a on va? I el perceptor multicapa li és una mica igual, però mentre sempre vagi al mateix lloc, mentre sempre designem la posició, que sé, m'invento, la posició 688. Mentre sempre l'assignem, si hi hagi una coherència entre les assignacions espacials dels píxels i els índexs de la capa d'entrada, el perceptor multicapa podrà aprendre patrons de les dades d'entrada per poder distingir entre els píxels, malgrat no saber quins píxels són veïns respecte als altres. Ell m'ha dit, és que no t'ho sabria dir molt bé, però ell, no sé, veurà que quan tingui una sèrie d'activacions que més o menys cauen, que, o sigui que t'imagines el dígit 1, una forma que podria interpretar el dígit 1, serà algunes són activacions
en aquest cas de negre, en una sèrie de posicions i que estan en línia quan les mires a nivell visual, quan les fotes amb una matriu 2D, però quan les poses amb un vector no quedaran en línia i potser i en el vector no hi haurà cap informació visual, però totes les ratlles verticals, més o menys, activaran les mateixes posicions d'aquest vector. I el perceptor multicapa aprendrà que quan tingui una combinació d'activacions negres, vull dir com a píxels negres, píxels negres en les posicions que siguin, quan aquests valors estiguin activats i els altres no, quan tots aquests siguin negres i els altres siguin blancs, allò serà de la classe 1 i donarà una activació alta en el 1. Sí, m'agrada no tenir la noció de, si vols, de quin píxel està per sobre de l'altre. Li serà igual. No ho sabrà. Perfecte. Gràcies per la pregunta. Diu, ala, hi ha una pregunta que diu, és com un codi de barres? És com un codi de barres? Ara hauria de saber com funcionen els codis de barres, jo. Un codi de barres... Els codis de barres crec que el que fan és... Hi ha un làser, no?, que llegeix a costat i mesura les distàncies entre les barres. Llavors crec que per la resposta que fas... crec que el que estàs pensant és... Si penso que la capa d'entrada és la lectura del làser del codi de barres i suposo que blancs i zeros són diferents patrons dels dígits, sí, pues jo crec que sí. Mira, de fet, m'has donat una molt bona idea per l'examen. És molt divertit. Sí, pots pensar-ho així. Sí. Però seria un codi de barres que només té una fila, eh? Però sí. Pots pensar-ho així. Perfecte. Molt bé. Algun altre dubte? Vale, sí. Què vull que us... De les vostres preguntes està molt bé, eh? El missatge aquí és que el processador multicapa en aquest vector, malgrat que estigui en fila i malgrat que no tingui... i malgrat que li permuti la posició dels píxels, ell és capaç de distingir entre els píxels, perdó, entre les classes, entre els 10 dígits de la classe MNIST. Però, clar, no té la informació espacial que nosaltres, com a persones, estem explotant. I el nostre sistema visual humà ho explota moltíssim, no? I això fa que per un perceptor multicapa li sigui exactament igual de fàcil o difícil resoldre el problema de classificació a la base de dades de l'esquerra o a la base de dades de la dreta, o sigui, tant si ho permutat o no. És exactament igual de difícil o fàcil. Doncs anem a veure com podem trobar formes per explotar la informació de veïns, bàsicament, la informació de context de les nostres dades quan dins el vector d'entrada de la xarxa neuronal. Sí? Aquí us torno a posar, per tenir-ho present, el que hem fet l'altre dia del càlcul dels paràmetres. I tingueu present que quan teniu capes d'aquestes, surten molts paràmetres. Eh? Aquest perceptor multicapa, que tampoc és que sigui gegant, de seguida se'n va gairebé més de mig milió de paràmetres. Vale. Llavors, imagineu-vos, no, que... vist que necessitem mig milió de paràmetres per classificar aquests dígits de 28 per 28. I ara imagineu-vos que diem, val, doncs ara, què creiem, quin altre problema, bueno, o quin problema creieu que tindrem si en lloc d'intentar classificar imatges de 28 per 28 píxels amb un perceptor multicapa, el que intentem fer és processar imatges com aquestes. O sigui, són imatges de color, vol dir que, malgrat que ara aquí ho veieu en pla i amb unes colònies molt boniques, a nivell de dades són com tres matrius, una rel·latra, un per cada canal.
i d'una definició molt més gran. Imaginem-nos que agafem que aquesta aproximació que hem aplicat aquí l'apliquem en aquesta, per resoldre la classificació entre, no sé, ocell d'animals, no? Una xarxa neuronal, un perceptor multicapa que classifiqui animals, posar-li imatges d'aquest estil. Quin repte creieu que de seguida ens trobarem? Relacionat amb la meva pàgina anterior. Val. Un dels comentaris diu decidir què és animal i què no. O sigui, aquesta serà la tasca per la qual entrarem la xarxa. O sigui, com dius, el que farem és tindrem una xarxa per retorn multicap d'aquest estil. Ara, aquí hem de posar-li aquests 21x28, posarem tots els píxels d'aquesta imatge, que no sé quants n'hi ha, però molts més. I, a més, m'he dit per 3, no? Perquè són 3 canals. Això seria aquesta primera capa. I després de la sortida posaríem tantes classes com animals volguéssim classificar. Això ho hauríem de canviar. Però, vull dir, això es pot pensar i es pot implementar, es pot intentar implementar. Llavors, el repte que tindreu és que si aquí teniu una imatge de 28x28 píxels i ja teniu mig milió de paràmetres, si intenteu posar-li una imatge molt més gran, gran com aquesta, i a més per 3 canals, si el número de paràmetres que necessitareu aquí, no, en aquest punt, m'ha suposat que manteniu els 512 aquí, és igual, però és que de seguida us anireu als milions de paràmetres i de seguida tindreu problemes, com a mínim, per guardar aquests paràmetres a memòria. Ja no et dic entrenar-los, per entrenar milions de paràmetres necessites moltes dades. O sigui, com més paràmetres hagis d'estimar, més dades d'entrenament necessites. Llavors, el fet de tenir una arquitectura de perceptor multicapa, quan la dimensionalitat de les dades d'entrada, que seria la dimensió d'aquest vector d'entrada, és molt gran, això de seguida fa que els requeriments a nivell de memòria i de dades d'entrenament explotin i que llavors no sigui possible resoldre el problema. Per tant, la segona resposta que deia, el repte són els molts paràmetres entrenables, és la resposta correcta és aquesta. Necessitareu molts, o sigui, s'han d'entrenar molts paràmetres i això voldrà dir molta memòria, voldrà dir moltes dades d'entrenament, doncs segurament a nivell pràctic no serà possible resoldre aquest problema. Però malgrat això, ja us avanço que aquest és un problema que està com més o menys resolt, el fet de reconèixer si quins animals o quins objectes hi ha dins una imatge. Per tant, ara una mica us donaré la clau de com es fa, com es pot resoldre aquest problema amb xarxes neuronals profundes. Això ja ho he comentat una mica de paraula. La solució són les capes convolucionals. I les capes convolucionals, fins ara, heu vist convolucions d'una dimensió. També m'ho dic que aquesta setmana començo a veure convolucions de dues dimensions i jo us ho complicaré encara més i us explicaré convolucions de tres dimensions, però de fet podeu fer convolucions de les dimensions que us doni la gana. És igual. I aquí heu de recordar la pràctica que vam fer de tensors. Us deia, les condensions són com unes matrius, però poden tenir tantes dimensions com vulgueu. Doncs aquí és una mica el mateix. Tu podries tenir convolucions de la dimensió que vulguis. Però veureu que una mica té les convolucions que utilitzeu han de tenir una mica de veure amb el que vulgueu processar, les dades que vulgueu processar i que tingui sentit. Val? Anem a començar al principi, que són les convolucions d'una dimensió, que són les que heu de tenir molt per la mà ja a dia d'avui. L'operació de convolució hauria d'estar una mica ja parts i fartes de fer-la. Tenim un, tal com heu vist vosaltres, tenim un senyal, que aquí està, el senyal és de color blau. Tenim un filtre, que en aquest cas són de color vermell. I l'operació de convolució el que fas és moure el filtre o escombrar el filtre per sobre del senyal d'entrada, anar fent la integral o el producte creuat, perquè en aquest curs farem tot en digital o discret, per tant, serà com productes, podeu pensar en la convolució discreta, que de fet és també la que us és més fàcil d'entendre. Aquesta animació és com continu, però el concepte és el mateix.
I en negre l'animació teniu el resultat de la convolució, que té a veure amb l'àrea d'encavalcament entre els dos senyals, que això de fet és el tema del producte, no? El producte entre els dos senyals i després integres o sumes, estàs calculant l'àrea d'encavalcament, que és l'operació de la convolució. Aquesta fórmula és la convolució discreta per senyals d'una dimensió. Teniu un senyal d'entrada, la X, el poso sobre un eix M i un filtre, en cas d'una dimensió, que el faig córrer sobre l'eix M. Per tant, li vaig donant diferents valors de N i segons el valor de N, doncs, queda alineat d'una forma o una altra amb el senyal d'entrada. I això, la convolució discreta, hauríeu de ja tenir claríssim com funciona. La convolució discreta el que fas és agafes el teu filtre, o en anglès, amb xarxes neuronals, se li parla del kernel, i fas el producte creuat, del tot plegat, i dones el resultat doncs aquí amb el producte creuat. En aquest cas seria 0 per menys 1, 2 per 1, 5 per menys 1, per tant 2 menys 5 dona menys 3. Això hauríeu de tenir-ho super claríssim. Això ho vas movent i al final doncs, acabes calculant, això es va movent a mesura que anem fent anem donant valors a N i va donant valors del senyal de sortida. Sí? I aquí fins al final, i al final doncs tens el valor de sortida. Coses a destacar del que us estic ensenyant aquí. Primer de tot, fixeu-vos que us he pintat aquí amb uns zeros de color gris. I aquests zeros de color gris, o més foscos, són el que s'anomenen els zero padding. Què vol dir? Que tenia una seqüència d'entrada de longitud 1, 2, 3, 4, 5, 6 i un filtre de convolucional de durada 3. Llavors, el fet de posar zeros als extrems, el que fa és una part del senyal una mica que te la inventes. És com si, suposo que potser ho heu vist a veure la teoria, a veure com a finestres, però en el fons és una part del senyal que tu inventes, però per què la inventes? I quin és l'interès? Per què algú li pot interessar inventar-se zeros aquí a l'extrem del senyal d'entrada per calcular una convolució? Podeu respondre al xat? Quin és l'interès de posar, en aquest cas, zero padding, que vol dir posar un zero al final i un zero al principi? Zero padding igual a 1 vol dir un zero al final i un altre al principi. Per què creieu que té sentit fer això? Doncs una de les respostes, que és correcta, que hi ha al xat, és per tenir la mateixa longitud a l'entrada i a la sortida. Que no sé si estic segur si l'altra resposta és per delimitar els valors d'entrada i de sortida, però bàsicament l'operació del zero padding s'afegeix en general quan vols mantenir la dimensió del senyal d'entrada i la sortida. D'aquesta forma, gràcies als zeros, tenim un senyal d'entrada que té dimensió 6 i el de sortida també dimensió. Sí, dimensió també té dimensió 6 el de sortida. Si no l'hagués posat als zeros, quina dimensió m'hagués quedat? Quatre, val? Sí, ni la posició actual d'aquesta del filtre l'haguéssim pogut fer, perquè aquí no tindríem res per calcular, hauríem hagut d'acabar aquí, ni aquesta tampoc l'haguéssim pogut fer. Ni aquest menys 3 del final, ni el menys 6, perdó, menys 3 del principi, ni el menys 6 del final, els haguéssim calculat, per tant, hauria quedat una longitud de 4. Que això potser també ho vau fer-ho, quan vau fer un, suposo que sí, quan vau fer la convolució discreta, que la convolució discreta de dos senyals de durada M i N és la suma menys 1. Vale? Però és una forma de quadrar-ho és posar-hi zeros als extrems. Això es vol dir el zero padding. Un altre concepte que també veureu molt en xarxes convolucionals, que és el que es diu l'estride, que vol dir la passa. No? Com de gran fem la passa? Això no tinc molt clar que ho hàgiu vist
Seran sistemes, però és fàcil d'entendre, és senzillament quan el filtre no el posa a totes les posicions, no, abans l'he centrat, o sigui, aquest filtre l'havia centrat aquí, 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 o sigui, totes aquestes posicions. Això seria com fas passes de 1, de stride 1. En canvi, en aquest exemple, que posa stride 2, el que vol dir que les passes i els salts que fa el filtre és de 2. No l'alinees amb totes les dades d'entrada, podem dir, sinó que en aquest cas l'hauria alineat aquí, no? El blau queda aquí i queda aquí menys 3, o el centres amb el 0 i dona menys 7, o el centres amb el 8, que és on està en aquesta figura, en aquest exemple, i et surt el menys 13. Llavors, en aquest cas, si fas passes de 2, ara la longitud de sortida és menor, no? Encara que hi hagi els zeros, com que no posa a filtre totes les posicions, la longitud de sortida et queda més petita. En aquest cas queda el menys 3, menys 7 i 13. I això de vegades pot ser que sigui interessant fer-ho. Sí? Aquests dos noms, stride i padding, zero padding sobretot. Sí, padding vol dir posar dades més i els zeros posar zeros. Normalment és el que fareu. No tinc clar si en els sistemes heu vist altres opcions. Podries fer miralls, podries agafar valor mig que tens aquí i posar valor mig en els extrems. No sé, podries fer moltes coses, però gairebé sempre es posa zeros i en moltes aplicacions ja funciona bé. Molt bé. Llavors, ara us explicaré un cas pràctic. No us ho explicaré perquè us volia explicar una cosa abans. Val, doncs fem una cosa. Fem el descans i després us explicaré un tema de la final del tema de perceptor multicapa i després tornarem aquí per explicar-vos com ens ho podem fer per fer convolucions sobre paraules. Val? Convolucions d'una dimensió sobre paraules. Però ara que és l'hora de fer el descans, fem el descans. Espera, per un enregistrament. Faltarà ara compartir la pantalla, però ara insisteixo que ara anem en els apunts del perceptró multicapa. Molt bé, ja ho tenim a pantalla. I el que us he afegit és aquesta part d'aquí que posa cas d'estudi, els incrustats de paraules, suposo que seria la traducció. Incrustat no sé si m'acaba d'agradar molt, però en anglès seria Word Embeddings. Anem a veure aquest cas d'estudi. És una aplicació dels perceptrons multicapa que després veuré com lliga amb el que us estic fent de convolucions. Per tant, vaig a aquest cas d'estudi, aquesta aplicació. El tenim aquí. Val. Les xarxes neuronals profundes s'utilitzen, poden utilitzar en principi en qualsevol tipus de dades i un dels camps on està tenint més impacte és en el camp del llenguatge, a l'hora de processar el llenguatge, les paraules, el text. Llavors, a l'hora de processar les paraules i el text, hi ha un primer dubte que acostuma a confondre bastant, que és com posem, no, les paraules en una xarxa neuronal profunda, perquè fins ara, com us he explicat, potser no és evident com fer-ho. Potser abans de seguir, algú de vosaltres té alguna idea de com ens ho podríem fer? Amb el que us he explicat fins ara, amb el que tu coneixeu dels perceptrons multicapa, si teniu paraules, doncs les paraules de la llengua catalana, o en aquest cas l'exemple és d'irlandès, com podríem representar les paraules per posar-les dins d'una estructura com una xarxa neuronal? Com les podem representar? Amb hexadecimal, però el tema és que, diguem que amb hexadecimal, però d'acord, però com això ho poses aquí, no? Has de posar-lo en aquesta capa d'entrada. Lletres a cada input. Vale, si poséssim, si primer tot, si poso una lletra aquí, no sé, l'A, com la posem aquí?
perquè no hauràs de multiplicar-ho. La X que li poses aquí hauràs de multiplicar-ho per uns pesos. Llavors, una lletra per un número no... Això no està definit, no? Hem de fer... Suposo que el primer que necessitem és una representació numèrica. ASCII, jo diria que ASCII també té... Vale, suposo que m'esteu parlant d'ASCII que va fins al 15 al 16, no? I posar això multiplicat. Si fem això... A veure... Suposo que es podria... Sí. Els codis ASCII tenen un petit problema. Bé, bueno, crec que ara ho veureu, però... I és que hi ha un ordre. És a dir, els codis ASCII el que fan és per cada lletra de l'abecedari li assignen un codi que és com, dir, com numèric. Ja sé que hi ha un moment en què es comença a presentar amb lletres, però en el fons té com un cert valor numèric. I en aquest codi, si tenim valors numèrics, que mapegem de lletres a números, i per exemple posem la A, la mapegem a... La veritat és que no amb els codis, però igual, la A un número 1 i la B en el codi contigu, estàs com dient que A i B s'assemblen més que, per exemple, que A i E, no? Perquè la E té un codi que està més lluny que la B. I és una cosa que solament no vols fer. Això és un problema. L'altre problema, ara ho responem, l'altre problema és, crec que m'heu dit, que heu dit, a cada entrada hi poso una lletra. L'altre problema que és bastant important és que si processem paraules, o el text, el llenguatge, si el número de lletres que tenen, anem a dir, les frases o les paraules, varia. Llavors, el tema de posar una lletra a cada entrada tindria sentit si totes les paraules del llenguatge tinguessin el mateix número de lletres. Llavors, posaries tantes neurones com les lletres de totes les paraules i podries començar a tirar per aquí. Però no és el cas. Tenim paraules de diferents. I, a més, segurament el que podrem fer... deixem-ho en paraules, només. Avui no. Per ara no ens emboliquem més. Pensem en paraules. Hi ha paraules de diferents longituds de lletres. Per tant, tindries un problema perquè segons quines lletres, segons quines paraules, no t'encaixaria amb la mida d'aquí d'entrada. Sí? Llavors, altres propostes. Binari amb unificació estil UTF-8. La UTF-8 no té també... Té el tema aquest també de l'ordre. Imagino que... Crec que, no tinc molt fresc, UTF-8 com és, però podria ser que hi hagi un ordre de les lletres i els codis. Podria ser això. Ho vaig a buscar. Ho busco. A veure, espera, aquí ja tinc la solució. Si m'ho responeu millor, Sí, és ASCII, però no és llarg, crec. Vale. Llavors hi ha un cert ordre, cosa que en principi no és desitjable. Llavors, aquí el que heu de recordar és el que ja heu vist. No cal que inventeu grans coses. De fet, recordar el que heu vist. Això crec que aquesta primera opció que us poso aquí, i menys que això, que voleu codificar lletres, és que podíem assignar un número a cada lletra, a cada caràcter, i ara. Però això té problema, això, que posem com una ordenació que no és real, no? Que no cerca la lletra A, si més propera, sembli més a la B. Si a l'1 sembla més al 2 que no pas al 10. I si a la A li és el número 1 i a la no sé quantos, el número 10, estàs posant un ordre que no és real. Llavors, una altra opció és si ordenes les lletres per probabilitat d'ús en l'idioma. Bueno, què seria un ordre? Un ordre de probabilitats. No estic segur, vull dir, entenc que resol el problema que ja no és aleatori o de mentida l'ordre, però no estic segur que guanyessis gran cosa. Us dono la solució, val? El que es fa el llenguatge, val? Aquí l'exemple amb lletres, però també va per les paraules, és utilitzar els one hot encodings que ho vaig explicar. Què dius? Doncs si en total tinc
30 lletres, agafaig i em defineixo una dimensió de 30 i assigno a cada lletra una posició dins el vector. Sí? Que això és el que també us vaig dir quan si havien de qualificar els gossos o gats o el que vulgueu, és el mateix mètode. Això seríem lletres. Si tenim tot un llenguatge, doncs el mateix. Mirem quantes paraules té cada llengua i, de fet, aquí aquests noms que veieu aquí són diferents, diferents bases de dades que els lingüistes utilitzen i que cadascuna d'aquestes bases, cadascun d'aquests vocabularis tenen diferents números de paraules. Per exemple, la base de dades B2 té 5.000 paraules, la C2, 18.000, la UBSR entre 50.000 i 100.000. La base de dades Wikipedia, o sigui, capacitat de Wikipedia, i que tot és en anglès, eh? Hi ha 400.000 paraules diferents. Si te'n vas a la web i mires totes les paraules que puguis trobar en anglès, o totes, potser això són totes, en general, doncs, 2 milions de paraules en total. Llavors, una cosa que pots fer és això, agafar-te vectors tan grans com el nombre de paraules diferents i treballar a partir d'aquí. Doncs això és la forma per on començar, és aquesta. Llavors, aquí ja sabem per on començar. Però això té bastants problemes. Val? Té un problema de que la dimensió d'aquests vectors pot ser molt, molt gran, que gairebé tota la representació són zeros, i que quan tens paraules codificades d'aquesta forma, l'única cosa que pots arribar a fer amb aquestes representacions de les paraules és dir si són iguals o són diferents. No pots fer res més, perquè realment totes les paraules són iguals. Si totes les paraules diferents són igual de diferents. Quan, de fet, semànticament no és cert, no? Hi ha paraules que tenen algunes certes similitats o que semànticament nosaltres les tenim com més properes entre elles. Llavors, seria desitjable poder tenir representacions de les paraules que ens vagin molt bé per fer utilitzacions neuronals que puguin tenir un cert... que la seva similitud dels vectors tingui una relació, d'alguna forma, amb el seu significat semàntic, i si se'n sembla o no, i també si pot ser que siguin més petites que no pas dimensions de milers o fins i tot 2 milions de paraules. Llavors, com es resol això? I recordeu que aquí us estic intentant explicar una aplicació dels perceptrons multicapa. Doncs, justament, els perceptrons multicapa és una estructura que permet resoldre o atacar aquest problema. Com es fa això? El que es fa és, s'agafa, aquí teniu la paraula d'entrada, amb molts zeros i un 1, aquí no he fet milers, n'he fet molts, però penseu que amb un llenguatge de veritat aquest vector seria molt gran, tindria molts zeros, i això ho posa a l'entrada un perceptor multicapa. El perceptor multicapa, la idea és que vagi tenint, així que amb algunes, diguem, poques capes, redueixis i acabis tenint una representació d'aquesta paraula d'una dimensió més petita, una dimensió molt més petita que aquesta que la d'entrada. I que la forma de projectar aquest vector de dimensió molt gran en aquesta altra dimensió molt més petita s'aprengui a través d'un perceptró multicapa. A partir dels pesos s'entrena una xarxa de forma que un vector d'una dimensió molt gran te'l projecti en una dimensió molt més petita. I així ja no tindrem vectors dispersos, molts zeros i uns, perquè el vector que sortirà per aquí tindrà diferents, si serà un vector dens, tots els valors seran, en general, no nuls, tindrà una dimensió més petita i això ens serà molt més fàcil després per treballar-hi amb les xarxes neuronals. Què és el que voldríem? Voldríem que després d'entrenar aquest perceptor multicapa, quan tinguéssim paraules que tenen un significat semàntic, un significat similar, tinguessin representacions, tinguessin vectors, que si calcules la seva distància de L2 o L1, doncs, si tenen alguna cosa semàntica propera, doncs sigui, s'assemblin més, que no passi semànticament no tenen res a veure. Per exemple, si féssim aquestes representacions, que igualment tenen moltes dimensions, i després les passéssim aquestes representacions
sobre un mètode que es diu T-SNI, que el que fa és per pintar dibuixos. Val? Aquest mètode el que fa és que si tu tens un vector que té totes les dimensions, no sé, 100 dimensions, però vols pintar-lo o vols tenir una idea visual de si sembla molt a altre, si sembla molt o no a altres vectors, hi ha aquesta eina, n'hi ha d'altres, però aquesta és una de les més famoses, que el que fa és te'ls projecta sobre un pla, sobre un dibuix, que és el que veieu aquí, de forma que els vectors que s'assemblen més en l'espai que té moltes dimensions, aquest vector que tens moltes dimensions, que tu no podries, si té 100 dimensions, no saps com pintar-lo, però la idea està que si en aquest espai de 100 dimensions, si calcula la seva distància entre ells, s'assemblen, que després, quan els pintis aquí en el pla, que teniu en pantalla, quedin a prop. Llavors, insisteixo, el que voldria més, com podríem entrenar un perceptró multicapa de forma que aconseguíssim això? Que aconseguíssim que si tenim que les representacions que tenim que aprenguéssim, si la si tots les pintem sobre un pla de dues dimensions, com és aquesta figura, i per cada paraula del meu vocabulari hi poso un puntet, que és el que teniu per aquí, que, per exemple, que totes les paraules que tinguin a veure amb ciutats quedin en zones properes d'aquest pla. O totes les paraules que tenen a veure amb parts del cos també quedin, no, aquí de color verd, quedin més o menys properes. O de cos de viatge, per aquí. O sentiments, per aquí, de color groc. O relatius vol dir familiars, no, relacions de la mare, el pare, la germana, el germà, el que sigui, també quedin totes així com properes en aquest espai. Això és el que voldríem obtenir. I això és el que, de fet, es pot aconseguir amb els perceptrons multicapa. I ja us explicaré com. Sí, en concret, què aconseguirem? Aconseguirem coses d'aquestes. Aquí us estic explicant, aquí us estic ensenyant resultats de representacions. Sí, representacions d'aquestes, que tenen una dimensió molt gran, però que, si les pinto en un pla, de forma que la seva distància tingui un significat, tingui relació amb la seva distància en l'espai de moltes dimensions, aquesta relació de similitud es conservi quan el pinti en aquesta figura que podem interpretar. En aquest exemple, per exemple, en aquest treball, vam veure que si entrenava un d'aquests perceptrons multicapa d'una forma que us explicaré, aconseguint representacions d'aquest estil. No? Aconseguint representacions, per exemple, que si miraven a la paraula sister germana i brother germà, la seva distribució en tot l'espai està més o menys propers, però a més la seva posició relativa era similar, o tenia una certa relació, però aquí està ja el zoom, amb, per exemple, la paraula neboda i nebot, o la paraula tieta i oncle. Tot això serien paraules que s'associen al gènere masculí, això serien paraules que s'associen al gènere femení. Totes d'elles amb una posició relativa, o sigui, totes aquestes juntes, aquests també més o menys junts, i amb una distribució relativa similar entre elles, entre les fórmules femenines i masculines. I això vam veure, doncs, vam veure relacions d'aquest estil en altres tipus de paraules. Per tant, van observar que sí, que es podien entrenar xarxes neuronals de forma que s'aprenien representacions que tenien un cert sentit després a l'hora d'interpretar semànticament les representacions que s'aprenien. I representacions molt més petites de dimensió que no pas les dimensions de milers i molt més compactes. Llavors, queda encara aquí la pregunta de, bueno, això està molt bé, però com s'entrena, no? Com puc entrenar una xarxa neuronal per tot un picapa perquè m'aprengui això? Aquestes representacions que us estic parlant s'anomenen aquestes incrustacions de paraules, en anglès, word embeddings. Són vectors de dimensions petitones, tenen distàncies que tenen un cert significat semàntic o sintàctic, i són representacions que després s'utilitzen per fer altres coses, per exemple, per fer traducció o per fer, no sé, resums de textos de forma automàtica, per fer processament del llenguatge.
Com es pot entrenar un perceptró multicapa que faci aquest tipus de tasques? Per exemple, aquí teniu un sistema dels primers que el que feia era, imagineu-vos que teniu, agafeu una gran quantitat de textos, aneu a la Viquipèdia, us descarregueu tots els textos que vulgueu d'una llengua i comenceu així, amb un assignant a totes les paraules que són del vostre vocabulari pels quals voleu aprendre representacions i assigneu un codi de OneHot. Un codi d'aquests que tots són zeros menys una posició que és la de la paraula. Una vegada el teniu fet, podeu entrenar una xarxa neuronal. Aquí heu de pensar què heu de pensar aquí. Imagineu-vos que aquí heu de... Sí, imagineu-vos que teniu un perceptró multicapa en el qual... espera, deixa mirar si tinc un altre exemple, que potser és més fàcil... Deixa un momentet, que aquest exemple, perquè us explico una cosa més que volia estalviar-me, explicar-vos, i tinc un altre que em sembla que em serà més fàcil. A veure, quin és més fàcil per explicar. Ah, clar, aquí el tinc aquí. És que el tenia amagat, però crec que em serà més fàcil explicar aquest. Però primer us explico aquest i si surt de forma fàcil explicar l'altre també. Sí, és que hi ha diferents formes d'entrenar aquestes xarxes per aprendre aquestes representacions. Per exemple, imagineu que teniu una xarxa que el que feu és agafeu grups de 5 paraules que traieu de l'opció de Viquipèdia, no? Per exemple, agafeu i dieu, mira, la Viquipèdia, o el que sigui, de pàgines web, i agafeu 5 paraules seguides, feu the cat, climb, a tree. Molt bé. I ara teniu, per cadascuna de les seves paraules, teniu el seu OneHot, i agafeu, us munteu un perceptró multicapa on a l'entrada li poseu el... A veure, en aquest cas seria, si per exemple a l'entrada poseu la suma dels OneHots, per això aquí hi ha la suma, o sigui, agafeu les dues paraules d'abans, les dues paraules de després, això és el context que li dones, posa una OneHot, si et fas un, ara no serà un OneHot, serà un 4Hot en aquest cas, o sigui, tot un vector amb totes les paraules i 4 posicions activades a 1, i li demanes a la xarxa que et predigui quina és la paraula que va al mig. O sigui, aquesta fletxa aquí és aquí on hi ha la xarxa. I abans que prediqui, en aquesta frase, climbed. I aquí al final hi poso una capa softmax. Com el que, o sigui, això aquí, aquesta fletxa aquí, seria el perceptró multicapa. Com que teniu grans volums, com que us insisteixo, el que hem fet és descarregar d'internet, de Wikipedia, de pàgines web, grans volums de text, teniu moltes dades a partir dels quals fer conjunts de 5 paraules consecutives. I, per tant, podeu tenir moltes dades per entrenar aquesta xarxa i aquesta xarxa més o menys, quan faci prediccions, bueno, pot té capacitat d'aprendre i de generalitzar a predir paraules segons el seu context. Podeu fer-ho així o podeu fer-ho al revés. Podeu dir, no, faig la paraula, el que faig és, li poso la paraula d'entrada i a la sortida, li demano que em predigui, sí, que aquí no seria un softmax, seria multilevel classification, si hauries de predir quines paraules poden estar en el context d'aquesta, de climb, no? Aquí li posaries climb com a entrada i esperaries, climb com a entrada, i esperaries que la xarxa et predís les paraules del context. Seria un cas multilevel, vam dir l'altre dia. Recordeu que hi havia un cas de classificació en el qual només hi ha una classe, que és quan li posem el softmax. Softmax, una mica, en certa forma, assumeix que només hi ha una classe. En canvi, quan teníem moltes classes, posàvem que cada neurona sortida tenia una sigmoide i això permetia predir diferents classes. Ho podíeu resoldre d'aquesta forma. De forma similar, aquí cal... Jo crec que aquest el trauré, perquè és que si us he d'explicar una cosa més, que encara no vull fer-ho. Per tant, aquest...
L'amago, vale? Mireu, mireu els altres, que amb el que he explicat ja en tenim prou. Sí, en aquests dos agafes conjunt de 5 paraules i o bé treus-la de mig i intentes predir-la, la que et falta, o bé, això seria, perdó, això seria aquest cas, o bé li poses la del mig, climb, i intentes predir les seves veïnes. Sí? Fent això, podeu tenir moltes dades, podeu entrenar perceptrons multicapa, o sigui, d'aquest tipus d'arquitectura, i que a la sortida doncs, facin el, us puguin resoldre el problema. Sí? Dubtes d'això? Sí, tot això per explicar-vos que què? Que les paraules, hi ha formes d'entrenar-les perquè tinguin al final una representació de dimensió petita. I això normalment és com es treballa. Normalment aquests entrenaments que us estic explicant, hi ha gent que els ha fet, estan públics, a disposició de tothom. Llavors, si voleu, mai voleu fer coses amb llenguatge, el que heu de fer és començar per aquí. No intenteu, vosaltres no intenteu entrenar aquest tipus de tasques perquè cal molt de càlcul. Hi ha diferents eines que estan disponibles i que funcionen molt bé. Per tant, són vectors de dimensió petita, per exemple, aquest, que n'hi ha molts, per exemple, el FastText de Facebook, que crec que la gent de llenguatge els agrada bastant, on et donen els word vectors aquests que us estic explicant són els word embeddings que us parlava. Veig que aquí diuen word vectors, i diuen, estan preentrenat en anglès segons aquestes bases de dades. Una base de dades que es diu webcrawl i una altra base de dades que es diu Wikipedia. Però si mai voleu fer coses, partiu d'aquí i aquí ja teniu, per exemple, tots els vectors precalculats. Us ho poso, així ja teniu, si voleu jugar. Això, i ja passarem a la següent part. N'hi ha d'altres, però vaja, aquesta és una que la gent que conec que fa llenguatge estan molt contents amb ell. Dubtes al respecte? Aquesta part. Molt bé, doncs ara tornem on estàvem, que eren les convolucionals. Si tot això, insisteixo que és perquè sapigueu que les paraules podem projectar en vectors petitons. I ara, deixeu-me que pari l'enregistrament. Bé, una curiositat, digues. Ah, val, espera, estava abans el comentari. La pregunta és, no em queda clar com s'entrena i decideix entre mires de barra climb, per exemple. Com s'entrena i decideix. Sí, ara us explico una forma que podríeu entrenar amb el que coneixeu ara, val? Però sense que vulgui dir que això és la millor forma de fer-ho. Però amb el que coneixeu ara, crec que això ho heu de poder entendre. En aquest, crec que aquest és el més fàcil per vosaltres tot per entendre-ho. Podríem fer... Si la paraula de té un one hot, aquest també. Climb, bueno, l'important m'interessa el A, cat, de i tri, tenen un one hot. El que pots fer és sumar-los, val? I això seria el teu vector d'entrada. Llavors ara, per exemple, li poses dues capes, amb les quals tu vols aprendre aquesta és la que tu voldries aprendre. La representació que tu voldràs aprendre el que la xarxa et tregui aquí, el vector. I al final li pots posar una capa, crec que aquesta és més gran. Si al final, sobre aquesta li poses una capa, és que no. Ho faig diferent. És que estic saltant alguna cosa, llavors la figura no queda tan clara, però imagineu-vos que aquí la sortida tinc una capa tan gran com les dimensions d'entrada. Així que, és igual, o aquesta té aquesta mida o que després n'hi poso una altra. Crec que és més fàcil que si pensem que és aquesta. Val? Més veus que aquesta és igual de gran que aquesta. I el que li faig fer ara és dir, val, si jo li poso el vector que té activat el A, cat, de i tri, jo el que voldré
és que aquí la sortida endreix un vector on tingui activada la paraula climb, que es correspon a alguna d'aquestes posicions, la que siguin de OneHot. Llavors, tu li poses les quatre paraules d'entrada. Si estàs, quan estàs entrenant, li poses el vector on tens posat a 1 el A, Cat, D i Tri. Entrenament, li poses d'entrada. Llavors, la xarxa comença a inicialitzar aleatòriament, la xarxa fa una predicció. Insisteixo que aquí seria tan gran com aquesta, tenia un one hot on ella fa una, bueno, treu un vector, que hi hauria un softmax aquí, de fet, a la sortida, en aquest cas. Per tant, a la sortida hi hauria un valor que sigui millor que els altres. I si recordeu, com si entrenem amb el categorical cross entropy, el que faríem seria mirar la classe de veritat, sí, la I aquella que, espera, us ho busco l'altre dia, però és el tema de classificació. Mires la classe de veritat i mires la sortida dels lògic del softmax per aquella classe. Si no és alta, si s'ho ha predit bé, perfecte, no hi ha, vol dir que la xarxa ho està fent bé, per tant, no cal canviar coses. La predicció que fa és dolenta, llavors la funció de pèrdues, la funció de pèrdues dona valor alt i quan propagues els gradients canviaràs molt els paràmetres. Si és la funció de pèrdues, l'exercici que vau fer l'altre dia, aquesta, no? Aquí n'hi havia tres, en l'exemple que estava plantejant, doncs aquí la sortida n'hi hauria tantes com paraules de vocabulari. Però igualment, tu que fas és et mires la classe que t'interessa de veritat, la Y, i és aquesta la que m'utilitzo, l'exemple numèric aquí, no? Aquí ja em vaig a tres, eh? Però el que et diu la... Això de cura, sí, no? El que et diu el cross entropy loss, la funció de pèrdues d'entropia creuada, és mira't la funció, mira't el valor de la predicció correcta i si la confiança després del softmax és baix, això portarà un valor de pèrdues doncs, més alt. I això genera gradients per canviar els pesos perquè faci la predicció bona. Llavors, d'aquesta forma pots calcular un valor que t'afecti els gradients. Això no ho fas amb una sola paraula, això ho fas amb milers o milions de frases que et construeixes de 5 paraules que et serveixen per resoldre aquest problema. I a base de fer-ho amb moltes, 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 moltes paraules, això s'acaba... Mira que també us l'amagaré. El que heu fet fins ara que s'entén millor és aquest, perquè els altres requereixen fer alguna coseta més. Vale? O sigui, aquí la sortida, anem a dir... et surti un one hot de la paraula que vols predir. I ja està. I a l'entrada a la xarxa el que fas és sumar els one hots de les paraules del context. Llavors, com que això tens molts, en aquest cas només suposar grups de 5 paraules, tens moltíssims, perquè tens tota la Wikipedia descarregada, pots arribar a entrenar xarxes bastant potents. I llavors, la tasca de predir la paraula del context en si és inútil. Per això poso aquí aquesta etiqueta que diu aprenentatge autosupervisat, vol dir que estic entrenant una xarxa sense haver de generar, sense haver-li demanat a ningú que anoti res, que generi etiquetes. Perquè el que m'he fet és descarregar la Wikipedia i m'he inventat una tasca que és predir la paraula que falta. Llavors, predir la paraula que falta, de fet, és una tasca que em va molt bé per entrenar la xarxa, però que és inútil, a mi m'és igual. O sigui, jo no voldré després una xarxa que em pregui les paraules que falten. Jo el que voldré és quedar-me amb la representació just abans de la classificació de que et diu quina paraula falta, perquè el vector que hi ha, que treus just abans, si carregaré aquesta part de la xarxa i quan tingui una paraula nova, miraré aquesta sortida i això, o sigui, el que et surt per totes les paraules, hi ha un vector molt més petit que aquest OneHot que té aquestes propietats que us estava mostrant. I són diferents. Aquesta, per exemple, aquest article es diu Glove. Bueno, que el sapigueu tots, eh? Aquest que estic ensenyant... Aquest, crec que no té nom. Aquest es diu, que és superfamós, es diu Word2Vec.
Back i bueno, The Continuous Bow. I aquests, que és aquest és de Facebook, o era de Facebook, almenys, i ara no veig que hi hagi molt, hi ha una F, però almenys això, jo crec que fa temps que això, mira, sí, Facebook Open Source, doncs aquest és un que s'ha entrenat amb aquest tipus de filosofia, vale? Vaja, aquí no podré fer gran cosa, però és la idea és aquesta. Veieu? Sí? Està més clar? Perfecte. Posem aquí un blau de Facebook. I anem per l'altre. Envia el fons. Vale. Molt bé. Enregistrament... No. Vale. Deixat explicant que amb les convolucions d'una dimensió hi havia dos paràmetres... He canviat una mica les transparències per fer-ho més bonic. Dos paràmetres i per paràmetres, un és el stride, les passes, la mida de les passes, i l'altre és el zero padding, que és posar zeros als extrems de la seqüència per tal, una mica, general, per facilitar que les seqüències d'entrada i de sortida tinguin la mateixa dimensió. Llavors faltava ara doncs, estudiar un cas pràctic d'això, com podem utilitzar les convolucions d'una dimensió, per exemple, per processar text. Llavors, per processar text vull dir una frase, no una paraula. Partint de la base de que sabeu com aconseguir vectors de paraules, el que serien els incrustats de paraules o word embeddings o word vectors, a partir d'aquí doncs, desenvoluparé aquest cas d'estudi de fer convolucions UD sobre llenguatge. Val? O sigui, convolucions sobre llenguatge, que suposo una cosa que d'entrada us sembla una mica estranya, però es fa, i de fet es fa amb xarxes neuronals, i així és una de les formes que hi ha per processar llenguatge. Imagineu-vos, doncs, que tenim una seqüència de paraules. Hi there, how are you doing? I, a més, el caràcter de pregunta, que també la contenim com si fos una paraula. I la coma també veig. Llavors, tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 paraules, que el que fem és això, anem al nostre mapejador de paraules a vectors de paraules, com el FastText o Word2Vect o el BERT o el que sigui, n'hi ha molts, i això ens dona un vector de dimensió reduïda i dens que s'ha après, que s'ha aconseguit a partir d'entrenar alguna xarxa neuronal profunda. Típicament amb alguna tasca autosupervisada. I anem a suposar que aquest vector, cadascun dels vectors amb els quals estic representant la paraula, té una dimensió de 100. Per tant, tenim una seqüència de 8 paraules i caràcters, una seqüència de 8 vectors, i cada vector té una profunditat, té una dimensió de 100. Llavors, fixeu-vos que ara el que faig és, en aquesta fletxa, és col·locar aquests vectors, hem dit, de forma plana, una distribució 2D, que és com no sé, com aplanar això, entenc que és com una matriu de dues dimensions, no? Aquí tenim la seqüència, les 8 8 vectors de la seqüència i la profunditat de 100. Recordeu que aquí l'objectiu ara és veure com sobre aquestes dades, sobre aquests vectors, podem fer convolucions d'una dimensió. Doncs quan fem convolucions d'una dimensió, en aquest cas, el que fem referència és que aquesta una dimensió té a veure, en aquest cas, amb la dimensionalitat de les dades. És a dir, si les dades del text evolucionen en el temps, perquè és una seqüència d'una paraula després de l'altra, en aquest sentit, el meu filtre d'una dimensió, que jo diria que és d'una dimensió, però de fet, i això sempre passa, si jo dic que el filtre és d'una dimensió perquè segueix la dimensió de les dades d'entrada, cap problema, però de fet, aquest filtre no és que tingui un, dos, tres valors, perquè això només encaixaria amb la primera de les 100 dimensions de cadascuna de les paraules. No, el meu filtre té
en aquest cas, que és un filtre de longitud 3, és de 3%. I això, aquest percent, ha fet que els filtres convolucionals, a banda de tenir una part de la dimensió, té a veure amb el número de dimensions de les dades d'entrada, però té una altra dimensió que de vegades no es dibuixa, i que això acostuma a confondre molt els estudiants, que ha d'encaixar amb la dimensió dels vectors de les dades. Llavors, si aquí tenim dades que són paraules i cada paraula el codifiquem un vector de dimensió 100, vol dir que els meus filtres de dimensió 1, però de mida 3, però que de fet són matrius 2D, perquè és 3%. Sí? Què t'estic dient aquí? Cada filtre convolucional 1D, de fet, és una matriu de dimensió 3%. Sí, llavors, potser aquí, això, sí, realment a nivell pràctic, potser s'assembla més amb el que heu vist a l'assignatura processament d'imatge, en el qual les filtres convolucionals tenen tot dues dimensions. O sigui, jo estic dient que és un nucli, a nivell de xarxa convolucional, es diu que és un nucli de convolucions 1D, però a nivell pràctic, quan després aneu al Python i mireu la mida dels filtres, en aquest cas tindreu filtres que tenen dues dimensions. Una que corre sobre el temps i una altra que encaixa amb la mida dels vectors de cadascuna de les paraules. Vale, hi ha una pregunta que diu, però aquests vectors de dimensió 100, què tenen dins? Són one hot? Vale, molt bona pregunta. Està parlant d'aquests. Sí? Aquests vectors de dimensió 100 són els que hem après abans d'una forma no supervisada. Són els que abans, quan he fet un incís i he dit anem a mirar el tema del perceptró multicapa, que us vull explicar què són els vectors de paraules, són aquests vectors que s'han preaprès amb alguna altra tasca, d'alguna altra forma. Són aquests, com el fast set text, per exemple, podria ser un d'aquests vectors de dimensió 100. Sí, no és la dimensió del fast text, poso 100 perquè és un número únic, però si cadascun d'aquests vectors que estan publicats i lliures per l'ús públic tenen dimensions, no sé, d'aquest ordre, no són molt grans. Sí, no són one-hot. Els one-hot són vectors supergrans. Vosaltres, en primer, mai treballeu amb vectors one-hot. Sempre el que fareu és anar a buscar una llibreria que hi hagi algú, prement, hagi preentrenat vectors per la llengua amb la qual vulgueu treballar i a partir d'aquí tireu milles. Sí, jo diria que el Fastex diria que té vectors en català i en espanyol, em sembla. Perfecte. Llavors, convolucions 1D, però de fet els filtres, si us els mireu, són matrius 2D. Llavors, a partir d'aquí, si tot el que he explicat abans d'això, només us heu d'imaginar que les seqüències doncs, tenen com una profunditat, però tot el que he explicat abans és completament vàlid, que ara us ho veureu. Això és una mica la repetició, una mica com bastant similar al que us he explicat abans. Què us estic ensenyant? Què passa? Tinc un vector d'entrada dimensió 8 i tinc un filtre de dimensió 3. Però, insisteixo, sempre hi ha en el fons hi ha una profunditat que heu de tenir present. En aquest cas, què passa si no poso padding? No? Quan, en aquest exemple no hi ha padding, per tant, la longitud de sortida, que ja es pinta totes les posicions en les quals encaixa el filtre, en aquest cas el vector de sortida, en aquest cas la matriu de sortida seria de 1, 2, 3, 4, 5, 6, però per 100. Val? Recordeu que malgrat que no ho pinti, a darrere sempre hi ha una dimensió de 100. Entén? Si faig el padding, doncs ara sí que encaixa les dimensions. Ara la sortida de la matriu sí, serà 8%. I llavors encara hi ha una cosa més que volia plantejar-vos un dubte. Fixeu-vos-hi que ara mateix, tal com està plantejat aquest sistema, això és l'entrada, això és la sortida i això és el filtre a diferents posicions.
Fixeu-vos que en aquesta posició, la primera posició de sortida, aquest valor de sortida depèn del senyal d'entrada en aquell moment, d'aquest zero padding, però també del senyal d'entrada en el següent moment. Llavors, recordeu de senyals i sistemes, com es diuen els sistemes que només depenen del valor de senyal d'entrada en senyal temps present o passat, és a dir, que no depenen dels instants futurs, com es diuen aquest tipus de sistemes? Causals, perfecte. Sí? Un sistema causal és aquell que la seva sortida depèn dels valors de la seva entrada en instant present o passat, mai del futur. Llavors, el sistema que us veieu aquí, en pantalla, és causal o no és causal? No és causal, no? Perquè aquest instant 1 depèn del 2 i això per tots, eh? El 2 depèn del 3 i el que vulgueu. Què podem fer perquè aquest sistema sigui causal i la longitud de sortida sigui igual que la de l'entrada? Quina modificació podríem fer en aquest plantejament que teniu aquí? Si vull que aquest valor d'aquí només depengui instants, sí, amb filtres de kernel 1, val? 1%, però només, sí, perdó, filtres de kernel 3, filtres d'una dimensió de mida 3, però hi ha el 100 de darrere, però ja no es diu, el 100 normalment ja ni es parla, ja se suposa que encaixa. Si vull tenir un filtre longitud 3, filtre de dimensió longitud 3, però vull que el sistema sigui causal, vull dir que aquesta sortida només depengui d'aquí o del passat. Quin canvi li puc fer en aquest esquema? A veure, la primera proposta és posar més padding, que és la correcta. O sigui, en concret, on posaria mal aquest padding? Dius, posem més padding a on? Abans o després de la seqüència d'entrada? Al principi, no? Si féssim això, és el que teniu aquí, ja ho tindríem. Ja tindríem ara que la sortida, tindríem el filtre que quan quedés centrat aquí, a l'1 dependria amb aquest d'aquí i només dependria del valor de la entrada i els passats. I d'aquesta forma tenim un sistema causal, que sovint és una propietat que ens interessa dels sistemes. Sí? Per tant, què heu après? Heu après que com les xarxes neuronals poden processar text, que sempre el primer pas és utilitzar unes representacions que s'han entrenat prèviament, que rarament ho feu vosaltres, a menys que acabeu en alguna empresa molt gran amb molt de càlcul i moltes dades. I després que es pot processar text en convolucions, que potser és una cosa que mai us havíeu plantejat i que sembla una mica estranya, però és com es fa i és com es fa molt, molt, molt. Ja per l'hora que és, farem el segon descans i ho deixem aquí per avui i deixem pel proper dia o pel final de la classe veurem com va el temps de la pràctica, la part de començar a mirar les convolucions 2D. Ara fem un descans, en la qual seguirem el tema de les capes convolucionals que vam deixar a mitges en l'últim dia. Així doncs, començo a compartir la pantalla. L'altre dia vam començar el tema mirant el que eren les limitacions, les limitacions dels perceptrons multicapa, que bàsicament veiem que si volíem utilitzar, processar dades que tinguéssim moltes mostres, per exemple, imatges, que estan compostes de molts elements, el fet de connectar neurones amb totes les dades, això de seguida ens generaria molts paràmetres, que hauria de ser un repte per poder entrenar les xarxes. I a més, podem tenir un problema de que no estem reutilitzant neurones en diferents punts de les dades. Ara potser ho veureu més ara en el cas de les convolucions 2D, en el sentit que hi ha. Llavors, us vaig dir que una forma
de reaprofitar pèsols és a partir de l'operació de convolució. No? Podien tenir filtres convolucionals, anar-los situant, fent córrer per sobre les dades, en aquest cas eren una seqüència d'una dimensió, com esteu vist en els sistemes, i aquí en blau això serien els paràmetres, els pesos, més un biaix. De fet, que no està aquí, si calgués. De fet, aquí podria haver-hi biaix, podria haver-hi biaix, sí. Podria haver-hi biaix, tot i que no ho posem mai, però els pesos, aquest en blau són els que s'aprendrien amb la xarxa neuronal. Llavors, l'últim dia a classe veu que dient no he entès gran cosa, em sembla. Ara farem convolucions de 2D i espero que, com que és potser més fàcil de veure el que està passant, espero que tingueu una percepció una mica més clara del que us estic, explicant i potser llavors és més fàcil entendre què passa amb les convolucions 1D a partir de les 2D. Llavors, què són les convolucions 2D? De fet, les esteu veient en assignatures de processament de la imatge. Són aquest tipus de convolucions que el que tenim ara és un filtre que té dues dimensions, una i dues dimensions. Doncs tenim com a entrada unes dades que estan distribuïdes d'una forma espacial en dues dimensions. O sigui, seria una matriu de dues dimensions i amb un sol canal, anem a dir. Seria com una, per exemple, una imatge en nivell de gris. I ara el que volem fer serà prendre filtres 2D amb les xarxes neuronals. Què farem ara? Doncs ara aquest filtre correrà per sobre la imatge d'entrada i en cadascuna de les posicions, quan s'alineï el filtre, en cadascuna de les posicions, fas el producte entre els dels pesos del filtre amb els valors de la capa anterior, fas tots els productes creuats, sumes el resultat, igual que en un perceptró normal i corrent, fas tots els productes creuats de pesos contra entrades, sumes i el resultat el poses centrat on estigui centrat el filtre. I això, aquest cas, un filtre convolucional, el faries córrer per tota la imatge d'entrada i tindries activacions a tot arreu. Igual que com que fèiem córrer els filtres aquests. Aquí teníem, hem començat per aquest. Igual que fèiem córrer aquest així. Aquí hi ha una petita animació en la qual teniu un filtre convolucional que m'he dit que es va movent per sobre la imatge, es pon sobre la imatge en carbassa. En verd tindríeu les dades de la imatge, anem a dir, però en taronja i aquí hem pintat una creu XO o X1, això no vol dir XO o X1, sinó vol dir per 1 o per 0. O sigui, això seria un filtre dissenyat a mà, perquè seria un filtre on, si us fixeu, la part central multiplica per 1, llavors les dues cantonades també tenen un 1, per tant, multipliquen per 1 el valor sobre el qual quedi col·locat. Per tant, és com si sumessis els valors així en creu, no? Sobre d'on es col·loqués el filtre. Llavors, si això ho feu córrer sobre la imatge, teniu a la sortida el filtre convolucionat. Per exemple, si ens fixem en la primera posició, quan el filtre està posat aquí al mig, sé que això no s'atura, però no puc aturar-lo, però si agafem aquests valors i els multipliquem per l'1, que és la creu que teniu aquí, en el filtre, per tant, seria com sumar aquests filtres, els valors que teniu aquí, 1, 2, 3, 1, i l'1 aquest d'aquí, 4. Llavors, per això el resultat dona 4. En canvi, si el centréssiu aquí, en aquest rectangle, en aquest quadrat que estic dibuixant, ara aquí estaríem sumant aquests 3 uns, són 3, i ja està, això 0, 0, per tant, es quedaria amb el 3. I això, o sigui, en cada posició on es posa el filtre convolucional 2D, el resultat el teniu en el de sortida. Pregunta per vosaltres. Fixeu-vos que en aquest exemple l'entrada té una dimensió de 5 per 5 píxels o el que sigui. En canvi, la sortida té una dimensió de 3 per 3. Per tant, la mida de la sortida, en aquest cas, que estem mirant, és més petita que la mida d'entrada. L'altre dia, quan vam estar mirant els filtres d'una dimensió, vam veure que hi havia una forma d'aconseguir que les
aquest dia seqüències d'entrada tinguis la mateixa longitud que les seqüències de sortida. Us en recordeu com s'anomenava aquell mètode? Espero les vostres respostes al xat. De quina forma, quan tenim convolucions, podem trampejar una mica que la dimensió de les dades de sortida, en aquest cas el teniu a la dreta, sigui igual que les d'entrada. Val, perfecte. Perfecte, no? M'estau responent correctament. Diu posant zeros, se li diu padding, zero padding. O sigui, padding vol dir posar dades noves que jo m'invento i si poso zeros diu zero padding. Sí? Amb convolucions 2D es pot fer exactament el mateix. Sí? Vull dir que veureu que ara que després hi ha exemples en els quals en les convolucions 2D també hi ha zeros que s'afegeixen. Aquí una altra figura perquè entengueu una mica el concepte. Fixeu-vos que aquí estarem parlant de capes. Deixes renonals. Per tant, podem posar capes convolucionals sobre capes convolucionals. I les capes convolucionals operen sobre resultats, sobre la sortida d'una altra capa convolucional. Anem a veure les propietats o les diferències des d'un altre punt de vista dels filtres convolucionals en imatges de dues dimensions. Llavors, el que és molt interessant de les operacions de les convolucions, que sempre heu de tenir present, és que operen de forma local. El que tenim és, si intentéssim analitzar una imatge com aquesta, a nivell de grisos, amb un perceptró multicapa, amb tot connectat, que és el que vam veure abans de fer el tema de convolucionals, el que faríem és posar una neurona, el número, en aquest cas n'hi ha el número de neurones que siguin, però cada neurona estaria connectat amb tots els píxels d'entrada. Això requeriria un volum molt gran de paràmetres. En canvi, la gràcia és que quan tenim neurones convolucionals o capes convolucionals, ara la neurona opera d'una forma molt local i el que fem és reutilitzar-la a diferents posicions de les dades d'entrada. I aquí és on tenim el potencial. A més, tingueu present que de la mateixa forma que les capes completament connectades que hem vist fins ara, aquestes poden tenir diferents neurones, i les dibuixàvem així en una fila, o una columna o fila, és igual. En el cas de les capes convolucionals també és el mateix. O sigui, també podem tenir, o tindrem quasi bé sempre, tindrem diferents neurones, però seran convolucionals. O sigui, aquí en aquest dibuix n'hi ha dos, la vermella i la negra. I el que el dibuix us explica és que les dues neurones convolucionals les col·locarem, les alinearem, farem que explorin la imatge d'entrada, però penseu que cadascuna de les dues neurones convolucionals, en aquest cas, tindran uns pesos diferents i, per tant, les seves respostes seran diferents. Llavors, aquí n'hi ha dos, en podeu posar tantes com vulgueu. És exactament la mateixa situació que quan en les capes plenament connectades havíem de decidir quantes neurones li posàvem aquí. I això és un paràmetre de disseny, que podem posar el que vulguem. En les capes convolucionals és exactament el mateix. L'única diferència és que ara les neurones, allò està connectat amb totes les sortides de la capa anterior, o no, si la capa anterior és la imatge d'entrada, doncs la imatge d'entrada, ara només veuen una part d'elles i les fem reutilitzar-les, les fem que explorin la imatge d'entrada. Per què és molt interessant això? Doncs perquè això ens permet tenir unes capes que tenen respostes invariants a les translacions, que això, de fet, és una mica el que vosaltres veu estudiar en els sistemes, el tema dels sistemes lineals invariants. Bona part de l'assignatura va estar estudiant sistemes lineals invariants. Invariants en aquells que, de fet, estiguin... O sigui, un sistema invariant és aquell que col·loquis o no col·loquis la seva entrada i ell es respon de la mateixa forma. Què vol dir? Imagineu-vos que teniu un filtre convolucional que és molt bo detectant cares de gats. Llavors, aquest filtre convolucional serà bo detectant gats estigui on estigui el gat. Si el gat està en aquesta part de la imatge, o en aquesta, o en aquesta, o en aquesta, o en aquesta, vosaltres voleu que aquest filtre, voldrem que aquest filtre detecti gat, independentment de la seva localització.
Aquest tipus de propietat passa molt sovint quan processem imatges. Potser no en tots els casos, potser en un dels casos, quan processem imatges, és molt important on estiguin col·locades les dades. Però en moltes aplicacions, com que justament les imatges són el resultat, anem a dir, de veure la realitat, el món, a través d'un rectangle, en moltes aplicacions, per exemple, si volem saber quin objecte hi ha, és un gat, és tant si està a l'esquerra de la imatge o a la dreta, segueix sent un gat. Hi ha moltes aplicacions de visió per computador, que realment volem aquesta propietat de ser invariants a les relacions. I és una propietat que es valora molt i que ajuda doncs, a resoldre problemes molt complicats. I que els tenim, aquesta propietat la satisfem justament a les convolucions, com ja veu estar, com això, que era tot un curs donant-hi voltes amb senyals i sistemes. A més, les convolucions tenen aquesta propietat que requereixen menys càlculs. És a dir, en lloc de... Crec que aquesta figura està molt clar, no? En lloc d'haver de, per cadascuna d'aquestes neurones, fet tenir tots aquests pesos, per tant, hauríem de calcular totes les productes creuats de tot, ara el que fem és no, en tenim per cada neurona tenim uns pocs pesos i la fem reutilitzar-los. Això, al final, implica fer menys càlculs. Llavors, això, a més, és un tipus de càlculs que amb processadors com aquests, amb GPUs, es fan d'una forma molt, molt ràpida. I, a més, en el cas de les convolucions, és una operació, i totes aquestes operacions de convolucions que veieu aquí, es poden calcular en paral·lel, no? Tu tens un filtre vermell o negre i pots, si pots, això és a nivell d'implementació de màquines, eh? Si tots aquests productes dels filtres contra els píxels que veieu aquí es poden, anem a dir, calcular de cop, no? En un sol instant de temps. Aquestes unitats, els GPUs, aquest tipus de maquinari, justament permet fer molt d'aquests càlculs molt ràpidament. Llavors, les convolucions són unes operacions que són molt fàcilment paral·litzables i que va molt bé calcular-les Sí, són menys operacions i, a més, són superfàcils de paral·litzar. Tenen aquest avantatge que us deia, doncs, que quan utilitzem capes convolucionals, veureu que tenim models amb molts menys paràmetres comparats amb altres models, per exemple, que treballéssim amb capes plenament connectades, però que requerissin requeririen molts més paràmetres. Penseu que els altres dies m'està calculant paràmetres que surten de seguida quan fem estudiem processadors multicapa amb capes connectades, de seguida es disparen. Avui també farem un exercici de càlcul de paràmetres, però en el cas de capes convolucionals. Veureu que els monoparàmetres són molt menors i després de la pràctica del divendres veureu que amb menys paràmetres dels que vam utilitzar la setmana passada per resoldre la tasca d'EMANIST, si amb menys paràmetres però utilitzem capes convolucionals, el sistema funciona millor. Per tant, és fantàstic, no? Menys paràmetres funciona millor. En tasques com aquestes de visió, d'analitzar imatges, això són propietats molt desitjables. Dono ara uns quants exemples o dono més voltes sobre el tema aquest de reutilitzar paràmetres, de comparar-ho entre què passa si volem analitzar una imatge amb una capa fully connectada, plenament connectada, o una convolucional. Val? Només perquè tingueu una idea del volum de paràmetres que ens estalviem. Això ho veureu de nou molt clarament a la pràctica de divendres. Imagineu-vos una imatge que fa 1000x1000 i que intentem utilitzar una xarxa neuronal que tingui 1000x1000, això seria com... a veure, 10 a la 3, 10 a la 3... Va, sí. Un milió de paràmetres, d'unitats, de convolucions. Això seria 10 a la 12 paràmetres, que és molt, molt gran. Val? Llavors, com us deia, com que no cal fer una... si volem que siguin variants de translacions, podem posar el recurs a un altre lloc i fer filtres convolucionals. Llavors, en lloc de fer això, el que té més sentit és fer, si tens una imatge 1000x1000, utilitza, per exemple, 100 filtres convolucionals de mida 10x10. Llavors, primera pregunta, a veure si esteu seguint tot el discurs.
En aquest exemple que us estic plantejant, que tenim imatge de 1000 per 1000, tenim 100 filtres i cada filtre té 10 per 10 paràmetres. I de moment oblidem-nos dels biaixos d'entrada. Quants paràmetres, quants pesos hauríem de prendre en aquest cas? Si penseu, si tinguéssim una capa de 100 filtres convolucionals a 10 per 10 i una imatge de 1000 per 1000, en total quants paràmetres hauríem de prendre? Si voleu, oblideu-vos dels biaixos per ara. Podeu respondre en el xat. Vale, vaig a fer-ho més fàcil. Facilito simplifico la pregunta, val? Imagineu-vos que només n'hi ha un de filtre. Quants pesos hauríem de... Vaig a fer una pàgina nova, per si us ho voleu apuntar després o el que sigui. Vale, imagineu-vos que només en tenim un de filtre. Quants paràmetres? Quants paràmetres, en aquest cas, haurien de prendre? Ara el dibuix no em quadra, però em poso dos, perquè si no el dibuix no em quadra. Dos filtres. Si tenim dos filtres, que seria el vermell i el negre, i fan 10 per 10, quants paràmetres haurien de prendre? Vale, tenim gent que comença a atrevir-se. Un de vosaltres proposa que siguin 200, malgrat que expressa els seus dubtes, però almenys s'ha animat. Per tant, gràcies per animar-te. A veure, bueno, fem-ho més fàcil. Imagineu-vos, si només n'hi ha un, si només hi ha un filtre convolucional 2D i fa 10 per 10, i els paràmetres són, suposo que el dubte és que són els paràmetres. Els paràmetres són aquests valors que hi ha aquí dins. Val? Aquest filtre d'aquí, quina mida té? 3x3, fantàstic. Bé, quants paràmetres hi ha aquí dins? 9, fantàstic. Doncs ara, si el filtre fa 10x10, quants paràmetres hi haurà aquí dins? El filtre fa 10x10, n'hi haurà 100. I si tenim dos filtres de 10x10, op, aquí. Perfecte, sí? Per tant, es veu més clara, almenys. La resposta inicial ja era correcta, però com que dèieu que no teníeu molt clar. Molt bé, si n'hi ha dos, si n'hi ha dos, 200. I si n'hi ha 100, perquè la gràcia estaria donant molts. Si tenim 100 filtres, quants paràmetres hauran de prendre llavors? 10.000, no? Si és el 10 per 10, 100, i o sigui, els 100 filtres per 10 per 10. Per tant, en total són 4 zeros, són 10.000. Sí, això seria el número de paràmetres que necessitaríem per entrenar. Obrirem els biaixos i hauríeu, a més de sumar-hi un biaix per filtre convolucional. Sí, de fet, de vegades hi ha implementacions que no tenen biaix, per això depèn una mica al final del que decidiu. Val. Per tant, serien 10.000 paràmetres, val? El 10K paràmetres que posa aquí. Pregunta, com afecta la mida de la imatge d'entrada en el número de paràmetres d'una xarxa convolucional, bueno, d'una capa convolucional com aquesta? Com afecta la mida de la imatge? Com us ha afectat la mida de la imatge en aquest càlcul dels 10.000 paràmetres? No us afecta, exacte, no us afecta. Això és molt fantàstic perquè justament una de les gràcies de les capes i xarxes que estan basades en capes convolucionals és que si la mida de les dades d'entrada, la dimensionalitat de les dades d'entrada canvia, no has de canviar res d'arquitectura. En canvi, hi ha, per exemple, si tens un perceptró multicapa, i sí, imagineu-vos aquí, no? Imagineu-vos aquí.
que tinguéssim aquesta altra arquitectura, que seria una capa completament connectada. Aquí, cada neurona està connectada amb tots els píxels d'entrada. Si aquí li canvio la mida d'imatge d'entrada, hauré de posar o treure paràmetres de la xarxa. En canvi, a les convolucionals no. En canvi, si la mida aquesta aquí canvia, la faig més gran o més petita, tant és, a nivell de paràmetres de la xarxa això no canvia per res. La xarxa, senzillament, després de la sortida tindrà una mida diferent. O no, bueno, pot. Ja ho parlarem, això. Sí, per tant, missatge important, capes convolucionals, el número de paràmetres no es veu afectat per la dimensionalitat de les dades d'entrada. Perfecte. Seguim. Si ara intentem si resolem el problema inicial de quants paràmetres són en total, si tenim 100 filtres, si afegim els biaixos, que fins ara no estaven comptant, serien aquests 10.000 paràmetres dels pesos del filtre convolucional més 100 valors dels biaixos. Hi ha un biaix per cada filtre, valor de biaix per cada filtre. Sí? Per tant, tindríem, en aquest cas, de l'ordre de 10.000 paràmetres quan havíem fet el càlcul dels convolucionals, aquí. Saltava a 10 a la 12 paràmetres, sí, molts paràmetres. Posarem en vermell perquè us quedi molt clar que això és un problema. Vale? Això és dolent. Això és negreta. Llavors, de 10 a la 12 a 10 a la 5, que serien uns 10.000, doncs, són molts menys paràmetres. Ara, òbviament, aquí s'hauria de veure què funciona millor que l'un o l'altre, però ja haureu anat al laboratori del divendres, com a menys paràmetres, les xarxes que tenen capes convolucionals funcionen molt millor a l'hora de fer resoldre problemes de classificació d'imatge, per exemple. Molt bé, hi ha un altre concepte aquí que és important, que s'anomena els mapes de característiques, o en anglès, feature maps. A vegades li diré mapes d'activacions, li posaré també, activation. A vegades li diré mapes d'activacions. Feature or activation. Li diuen així. Aquests mapes d'activació o de característiques són el resultat de cadascuna dels filtres. O sigui, cada filtre convolucional, cada filtre convolucional genera una sèrie de respostes i aquestes respostes queden organitzades en una distribució de dues dimensions, si l'entrada és de dues dimensions. Llavors, cadascuna, o sigui, les respostes d'un filtre, això s'anomena el mapa d'activacions, el mapa de característiques. Fixeu-vos, aquí hi ha dos filtres, un de negre i un de vermell. La resposta de cadascun d'aquests filtres, que en general seran diferents, doncs aquestes respostes seran diferents també. Sí, com que cada filtre convolucional serà diferent, les respostes seran diferents i, per tant, tindrem a la sortida, en aquest cas, en aquest exemple seria una capa convolucional de dos filtres. Doncs la sortida seria dos mapes d'activacions de, direm, profunditat 2, o de dos canals. O sigui, aquesta dimensió que estic aquí com pintant, que seria com, no m'he dit, profunditat, és important, i quan estigueu utilitzant el PyTorch, per dir-li la mida de les dades, és important que tingueu present aquesta dimensió. Llavors, què tindrem? Tindrem, quan tinguem xarxes amb moltes capes convolucionals, tindrem una capa convolucional, en la qual a l'entrada hi entraran, tindrà el número de canals o capes, a vegades diríem canals, jo crec que li diré més bé canals, que sigui, i la capa convolucional, aquí a la sortida hi haurà tants mapes d'activacions com número de filtres convolucionals nosaltres hàgim volgut posar aquí. O sigui, el número aquest de canals que hi ha aquí és una decisió de qui crea la xarxa. O sigui, quan decidim el número de filtres convolucionals, estem definint el número de canals que tindrà la sortida d'aquesta capa.
Aquí més visions del mateix. Sempre és la mateixa idea, amb diferents dibuixets, a veure si amb algun d'ells us queda més clar. Llavors, en aquesta pàgina hi ha un concepte que en general us confon molt. Val? Per tant, alerta, perquè normalment és el que us costa més de tot. Bueno, quan enganxeu, us agrada, està molt bé, però heu d'enganxar-ho. A veure. Un cas, torno enrere aquí. Val? Aquí he dibuixat uns filtres convolucionals 2D sobre una imatge en escala de grisos. Una imatge en escala de grisos, ja m'he dit, només té un canal, el canal del gris, de la luminància, si voleu. Però, si aquí a l'entrada hagués posat un senyal, una imatge en color, el que heu de pensar llavors és que aquí a l'entrada tindria tres canals. Seria una mica el que teniu aquí. Aquí, de fet, n'hi ha quatre. Quan estem fent xarxes amb capes convolucionals, el número de canals de sortida, tal com us he dit aquí, depèn del número de filtres convolucionals que nosaltres fixem. En aquest cas, doncs, qui sigui, ja els he dit que n'hi havia 5. Però és una decisió de disseny. Però el que és molt important és que els filtres convolucionals, que aquí sembla que siguin plans, no és cert. Els filtres convolucionals són tensors que també tenen una profunditat, que han de tenir unes dimensions espacials, que serien els que heu vist fins ara, però han de tenir una profunditat també que encaixi amb el número de canals, o que en general, anem a dir, en general, en principi, encaixin amb el número de canals del tensor d'entrada. Per tant, si aquí entra un tensor que té les dimensions que siguin, anem a dir, espacials, aquí serà una dimensió, aquí una altra, i aquí té una profunditat de 4, i fem un filtre convolucional 2D. Un filtre convolucional 2D no vol dir que el filtre només tingui dues dimensions. El que vol dir és que les convolucions es mouen en dues dimensions. Exactament el mateix, igual. L'altre dia, quan vam mirar les convolucions 1D, aquí, deia, molt bé, tenim una seqüència de dimensió 8, i aquest filtre, el que havia dibuixat així, no? Així. Aquest filtre es mou en una dimensió, vale, perfecte, però si la teva senyal d'entrada, cadascuna d'aquestes paraules té dimensió 100, estaven així, el teu filtre que es mou en una dimensió, fantàstic, és un filtre d'una dimensió, però que si un filtre d'una dimensió vol dir que es mou en una dimensió. No vol dir que el filtre en si només tingui una dimensió. El que vol dir és que es mou en una dimensió. I, per exemple, aquest, que el fèiem moure en una connexió 1D que corria sobre aquesta seqüència, tenia dimensió 3 en la dimensió que es movia, però dimensió 100 que encaixava amb la profunditat dels vectors de les paraules. Si fem convolucions 2D, és exactament el mateix. Ara, endavant on estàvem, aquí. Ara tenim uns filtres convolucionals 2D que es mouen a les dues dimensions, no? Exploren aquesta imatge, l'escombren, però heu de pensar que això és com un cub amb tres dimensions. Per això aquí posa 3D kernel. És el filtre en si té tres dimensions, perquè a banda de multiplicar pels valors del primer canal, també podem multiplicar pels del segon, del tercer i del quart. I aquesta profunditat, quan tinguem molts filtres convolucionals, bueno, això val per tots els filtres convolucionals. Tots els filtres convolucionals, cadascun d'ells, ha d'encaixar en profunditat amb la dimensionalitat, amb el número de canals del tensor d'entrada. Té una mica la pega de que ara sovint veureu molts dibuixos i en els esquemes, com que això ja es dona per suposat, normalment aquesta dimensió no es pinta, però hi és. I, de fet, quan aneu a escriure el codi, l'heu de tenir present i l'heu de posar, perquè si no, no es quadraran la mida dels tensors. Sí? Quan diguem convolucions en 1D, 2D, 3D, no vol dir que els filtres siguin d'aquella dimensió. Vol dir que es mouen en una dimensió o en dues o en tres. Però la mida exacta del filtre, del nucli, d'aquest kernel, ha d'encaixar en profunditat
amb el número de canals del tensor d'entrada. Algun dubte? Vinga, doncs avancem una miqueta més. Anem doncs a complicar-ho. Anem a veure com són les comissions 3D, vull dir, encara més complicat ara. Sí, aquí podríem anar fent convolucions 3D, 4D i totes les Ds, que siguin. Només poso les 3D perquè són més fàcils d'entendre i d'interpretar, crec. No? Ara imagineu-vos que aquests filtres 2D, que es mouen en 2D, també li permeto moure en una tercera dimensió. Imagineu-vos, per exemple, anem a fer-ho fàcil, que tenim una seqüència de vídeo. Una seqüència de vídeo on tinc 1, 2, 3, 4 imatges de nivell de grisos. I que avui també, o sigui, ara no tinc una imatge a nivell de grisos que és 2D i plan, sinó que és un cub de píxels a nivell de gris on hi ha, doncs, rondat aquí una seqüència, un vídeo. Això seria com un vídeo de 4 imatges. Podem, i es fa, o s'ha fet, de fet, fer també filtres que es moguin en 3 dimensions. És a dir, si tenim un volum que, anem a dir, té altura, amplada i aquesta L és el temps, podem fer filtres que típicament el que fan són filtres de... O sigui, les dimensions K seria l'espai, que ja és el que es fa molt amb temes d'imatge, imatges d'imatges, però es pot posar una tercera dimensió, però una tercera dimensió a la qual es mou. Per això vol dir que aquesta fletxeta vol dir que ens estem desplaçant. No? O sigui, no només ens desplacem per les dimensions espacials, sinó que el filtre ara també es mou en dimensions de profunditat. I en cadascuna d'aquestes posicions té una activació. Per tant, la sortida serà un tensor 3D per cadascun dels filtres. Per tant, ja si heu de pensar, de fet, si teniu més d'un filtre convolucional, la sortida d'una capa de convolucions 3D serà un tensor de 4 dimensions que ens costa molt ja dibuixar-ho, imaginar-nos-ho. Llavors, sempre podeu pensar doncs, que hi ha un tensor 3D per cadascun dels filtres 3D. Sí? Vull dir, aquest filtre, com que té aquesta profunditat de dimensió, aquesta D, diu, D ha de ser més petita que la longitud de la seqüència. Val? Sí. En aquest exemple, L seria 4. Per tant, D podria ser 2 o 3, però 4 ja no, perquè si D és 4, ja no pot moure's a la dimensió temporal. Llavors, ja no és una convolució 3D en el sentit que no es pot moure en el temps. La dimensió L, vaja. Per tant, això també és possible. Això, de fet, s'ha fet per quan es processen vídeos, per intentar capturar l'evolució temporal de les seqüències de vídeo. Llavors, un dels problemes que es tenen quan es fan convolucions 3D és que, anem a dir, per cada nova dimensió que jo afegeixi de profunditat en el temps, haig d'aprendre tants paràmetres com els que havia pres en les convolucions 2D. Per tant, estic com multiplicant la complexitat d'entrenament, el nombre de paràmetres, tant com les dimensions en el temps que jo els hi posi als filtres. Llavors, hi ha una tècnica que el que fa és dir, bueno, si vols fer això i vols processar vídeos, i anem a dir, els vídeos, la dimensió espacial, són com amb les imatges, el que diuen és, bueno, s'agafa filtres que s'hagin preentrenat amb imatges i fes alguna cosa perquè puguin, per inicialitzar l'entrenament de filtres en 3 dimensions. Què creieu que faríeu o què creieu que pot tenir molt de sentit fer? Vale? Imagineu-vos que això, vosaltres teniu uns filtres 2D que van molt bé per processar imatges. Però ara voleu processar vídeos i voleu no haver de començar a entrenar una xarxa amb els pesos
Al principi les pesos recordeu que les posem de forma aleatòria. Recordeu quan hem entrenat xarxes que el primer diem random els weights i després a la que entreni. Si això no és dos xarxes, entrenat molt ràpidament. Però quan tens xarxes molt grans amb molts paràmetres que han de processar moltes dades, el fet de que entreni molt ràpid, si els entrenaments llavors poden durar dies, setmanes o no entrenar mai, de fet. Llavors, tot el que puguem fer per facilitar l'entrenament, doncs benvingut sigui. Llavors, torno, la pregunta és, què podem fer per reutilitzar el que ja hem après quan hem entrenat filtres de dues dimensions en imatges? Si el que volem fer és inicialitzar filtres de convolucions 3D que estiguin llestos per processar vídeos. Què podríem fer? Què us ve al cap? Imagineu-vos que voleu inicialitzar, trobar un punt de partida per entrenar un filtre, que teniu un filtre K per K per 1, que seria el filtre de les imatges. Ja dieu, no, ara avui voldria poder tenir un filtre de K per K per 3 o per 2. Però en lloc de començar a entrenar la xarxa amb uns pesos aleatoris per dimensió temporal nova, vull fer alguna altra cosa. Què podria fer? Basar-te en la lectura de la primera dimensió. Vale, d'acord. Sí. Tu tens, sí, és aquest cub, vale? Imaginem aquest cub i imaginem que, jo què sé, és igual, que és tot, és igual, que K i K són 3 i D és 3. Però tu només tens els valors de primera capa, no? O sigui, tens els nou valors que veiem. Els de darrere no els tens. I el que vols és no començar amb valors aleatoris. Llavors, crec que la idea és inspirar-nos amb aquests valors que tenim ara. Vale, inspirar-nos, què podríem fer? Si més enllà d'inspirar-nos, vale, molt bé, però hem de posar-hi alguna... Què hi posem en els valors de la dimensió 2 i 3? Vale, hi ha una proposta que diu fas que les dades d'entrenament vinguin de l'altre filtre. Amb les dades d'entrenament, les dades d'entrenament, que són les dades que utilitzarem per afinar els pesos, anem a dir, perquè jo el que vull ara és inicialitzar els pesos, els paràmetres que després acabaré d'entrenar. Però les dades d'entrenament seran dades de vídeo. Ara per ara vull fer alguna cosa sense mirar-me les dades de vídeo d'entrenament. Senzillament vull que quan comenci a ensenyar-li dades d'entrenament, que jo tenir un cub on al primer canal hi ha uns valors que jo he pres en imatges, però en el segon hi ha zeros, i en el tercer hi ha zeros, o en el segon hi ha zeros, o valors aleatoris, o en el tercer hi ha valors aleatoris, que hi hagi alguna altra cosa diferent. Exacte. El que heu posat al xat és el correcte, que és li poses els del filtre 2D. Exacte. El que fas és, per inicialitzar, repeteixes. Per total, els filtres del canal 2 i 3 d'aquí també una mica estaran com processant dades visuals, no? Que es mouen en el cub, dins aquest cub, però estaran processant les dades visuals. Per tant, una bona forma de començar és posar-li, repetir els valors que tenies en les dimensions espacials que tu ja has après abans en imatges estàtiques i repetir-los en la dimensió nova que crees. Perfecte. Molt bona resposta. Aquesta pregunta ja està a nivell d'avançat, eh? Ja, sé que tots esteu pensant que esteu molt perduts, però la pregunta és a nivell bastant avançat. De fet, això, mira, això, si ho haguessis pensat fa 3 anys, ara series molt famós i tindries una feina fantàstica. Ho vam publicar ja el 2017, per tant, ja està fet. Però això se'n diu inflar les convolucions. I a dia d'avui és el que hi ha molts models de vídeo que fan això. Val? Agafen el filtre 2D i agafen, es diuen inflar, aquesta paraula d'inflar, vol dir replicar els valors en l'eix temporal i, de fet, hi ha una normalització que fas, si la dimensió aquesta és 3, divideix entre 3. És un tema perquè després els valors que he normalitzat. Llavors, això permet reutilitzar filtres que ja estiguin preentrenats amb altres dades d'imatges, per exemple, amb la base de dades d'ImageNet, que hi ha molts models que estan preentrenats amb aquestes dades, i així pots començar a entrenar xarxes de vídeo, que processin vídeo, seqüències de vídeo. De fet, hi ha encara
un refinament, perquè el problema aquí és que aquestes convolucions 3D, com us deia, de seguida tenen molts paràmetres. O sigui, si tu tens unes dimensions, aquí seria les dimensions D, seria les dimensions del filtre espacial, i després hi afegeixes té dimensions en el temps, estàs multiplicant el número de paràmetres per T. I això pots acabar de seguida amb molts paràmetres. I com més paràmetres, més difícil entrenar, sempre. Llavors, hi ha una... De fet, a nivell pràctic, en lloc de fer... Si el que va millor, és fer una cosa que es diu en convolucions 2 més 1D. Que vol dir, és com separar les convolucions. Primer de tot, tinc un filtre de D per D, i per 1, és a dir, filtre pla, i el passo per cadascuna de les dimensions temporals, per cadascuna d'aquestes 1, 2, 3 i 4, passo com per separat, 1, 2, 3 i 4, i després la seva sortida, és a dir, passo un filtre que és T per 1 per 1, és com, primer tot faig el processament temporal i després li passo el processament primer faig el processament espacial i després el processament temporal. L'espacial primer i després el temporal. I això, aquí la gràcia està que tens menys paràmetres. I aquí tens, aquí el número de paràmetres que has d'aprendre és D per D per T. En canvi, en aquest punt tens D per D més T. Llavors, D per D més T sempre és menys que D per D per T. Per tant, tens menys paràmetres per entrenar. Més fàcil i funciona millor. Per això aquí estem a 2 anys de dia d'avui. Val, molt bé, bona pregunta. Diu, la mida del filtre temporal, quina és? Sí, la mida dels filtres, en general, podeu posar el que vulgueu, sempre. O sigui, quan aneu al PyTorch, allà li podeu posar el que us doni la gana de mides. Sí, això com a principi general, podeu fer el que us doni la gana de posar mides. Llavors, sí que és cert que, això ho veurem més endavant, però que hi ha hagut gent que per alguns casos ha fet estudis de veure quina és la millor mida que puc fer. En general, les conclusions és que el que va bastant bé és tenir filtres petits, típicament de dimensions 3, o sigui, normalment el número que va millor és posar 3 a tot arreu. I si en cas poses més capes, més, en general, però això que dic és... Si hi ha molt de prova i error, llavors podria passar que en el vostre problema en concret us vagi millor realment un filtre més gran perquè, per el que sigui. Sí? Vull dir que no hi ha resposta. Sí, l'única cosa que et puc dir és que a mida del filtre temporal, el que és segur, és això d'aquí, no? Que si tu estàs posant, si tu estàs posant seqüències de vídeo, volums de vídeo de durada L, la mida aquesta temporal ha de ser més petita que L, això segur. Això seguríssim. Si fas que sigui L-1, L-2 o L-3 o el que sigui, normalment això és una mica prova i error. Però hi ha bastants estudis que en el cas de les imatges, almenys, i per algunes tasques, que fer filtres de 3x3 va molt bé. 3x3x3 va molt bé. Seria més petit. Vale. Dos conceptes més de convolucions, perquè us sonin. Hi ha un model que es diu Exception, que va fer dues variacions a nivell de convolucions que van ser interessants. El primer de tot és, vull que són noms que us sonin, val? Hi ha un concepte que es diu Pointwise Convolution, que són convolucions 1x1. Que és aquest dibuixet que teniu aquí. Però crec que val la pena que pensem què són les convolucions 1x1. De fet, crec que això hauria de fer una figura només per això. Les convolucions 1x1, ara hauríeu-vos del... Si ara tornem a 2D, vale? Hauríeu-vos del... Ara, aquí estàvem fent cos 3D, tornem a què passa si processem imatges. Les convolucions 1x1 són aquelles... Si seria com si aquí... A veure... Aquí, no? Aquí, aquest filtre que teniu aquí, això fa 1x1.
Llavors, és com si, torno al principi d'aquí, com si tinguéssim un filtre, aquí em direu que no serveix per res, eh? Tinc un filtre que només tinc el valor del mig i ja està. Llavors, aquest exemple aquí, insisteixo que és una mica enganyós, perquè aquest exemple aquí està suposant que només que aquest filtre és pla, perquè aquest canal d'entrada és pla. Llavors, tenir un 1 per 1 aquí no té molta gràcia, perquè l'única cosa que estàs fent és escalant els valors. Multiplicaries, és tenir només un número. Però en realitat, és que en realitat no teniu això. En realitat, el que tindreu sempre, o gairebé sempre, és això. Tindreu un filtre que té tanta profunditat com el número de canals de tensor d'entrada. Per tant, un filtre 1 per 1 sí que vol dir que és 1 per 1 a les dimensions de l'espai, però que llavors té uns número de canals de profunditat. Per tant, en aquest cas seria un filtre 1 per 1, en aquest cas tindria 1, 2, 3 i 4 paràmetres que has de prendre. Llavors, aquestes convolucions 1 per 1 el que permeten fer, com que si hi ha convolucions 1 per 1, però nosaltres decidim quants filtres li posem aquí, això que permet és, si tu tens un, per exemple, aquí hi ha un tensor que té 1, 2, 3, 4, 5 canals. I tu dius, ui, ara vull tenir menys canals, perquè tinc moltes dades i després vull fer una cosa diferent. Doncs tu ara aquí agafes i li poses 3 filtres 1 per 1 i els fas córrer per aquí. Però 3 filtres 1 per 1, però que siguin, sí, encaixen amb la profunditat. Aquest dibuix, de fet, és una mica, està mal fet, perquè aquí n'hi hauria d'haver dos més. Aquí li hauríem de dir aquest home que no ho va fer del tot bé. Aquí n'hi hauria d'haver dos més, perquè hauria, 1 per 1 ha d'encaixar amb la mida del tensor, però tu dius, em poso 3 de filtres 1 per 1. Llavors, a la sortida tens 1, 2 i 3. Tens un tensor de profunditat 3. Llavors, aconsegueix passar d'un tensor de profunditat 5, de les mides especials que siguin, jo què sé, de 200 per 200, m'és igual. Les mides especials no les canvies. El que estàs canviant és el número de canals. De 5 passes a 3, perquè el número de filtres, 1 per 1, és una cosa que nosaltres definim. I això és el que fa les convolucions 1 per 1, serveixen una mica per això. A nivell pràctic, per reduir el número de canals. Llavors, per altra banda, hi ha un altre tipus de convolucions. Són dos conceptes diferents, que estan en aquest treball. Però, bueno, són dos conceptes diferents. Un que es diuen convolucions en profunditat. Que, bàsicament, el que t'estimen a dir és... Saps això que jo us he estat dient tota l'estona? Que els filtres convolucionals han d'encaixar amb la profunditat dels canals d'entrada? Doncs una mica aquí s'ho salten, no? Una mica, de fet, aquí el dibuix que fa és... Et separo aquests tres canals, te'ls separo en tres i llavors ja només aprenc uns filtres que només apliquen sobre aquest, un filtre convolucional que només aplica sobre aquest, un filtre convolucional que només aplica sobre aquest, un filtre convolucional que només aplica com aquest. I els resultats, si aprenc aquests filtres, els concateno. Són filtres separables, això. Separables o grup convolucions, no? De fet, el que estàs separant són els tensors i estàs com... aprenent filtres que només operen en algun dels canals d'entrada. Com veieu, una mica es pot fer de tot, eh? Llavors, això, doncs, aquesta gent ho van fer-ho i van veure que funcionava millor. És perquè sapigueu... Sí, és que existeixen i també perquè us ajudi a entendre totes les diferents combinacions que estem fent. I decisions, us explico també perquè hi aneu donant voltes i us ajudin a entendre millor què estem fent. Per acabar ja aquest tema, hi ha un altre tipus de capes, que les menciono molt breument, però perquè us sonin, que són les capes deconvolucionals. Aquestes capes, potser ara no s'entendrà del tot per què, què fan, però el que fan és... això seria una capa convolucional normal i corrent. Llavors, el que fan aquestes capes és que si tu tens unes dades d'entrada, els filtres, que són el que teniu aquí amb els puntets vermells, serien els paràmetres del filtre que aprenc. Llavors, què passa si ara aquests filtres els separo? Perdó, bueno, perdó, aquí m'he equivocat. Això no són filtres, això no són deconvolucions. O sí? Bueno, sí, no.
Vale. Sí, perdó. Sí, aquestes convolucions, que les he separat, s'anomenen convolucions dilatades. Llavors, el que es fa normalment és que si tu tens convolucions d'aquest estil, el que fas és, tu tens un senyal d'entrada, vas fent els càlculs i després els resultats els separes de forma que si tu tenies una mida d'entrada així, després de la convolució, separes els valors i, de fet, els valors entremig que et queden, els productes, fas un intermedi, no? Per exemple, aquest punt, en els punts de vermells multipliques el valor del filtre amb el de les dades que tens. Aquí no hi ha res a fer. Però els punts intermedis, que veieu per aquí al mig, de color verd, són interpolacions. Això també ho heu fet en els sistemes, interpolacions. Esteu farts de fer interpolacions. Sí? Pots fer, per exemple, a valor mig. Llavors, els diferents colors que veieu aquí expliquen quins tipus d'interpolacions es poden fer. Aquí es poden fer moltes coses, també. Aquí només hi ha un exemple. Val? Què diu en aquest exemple, en el B? Que quan tu facis una acumulació dilatada d'aquestes, a la sortida agafes el valor que has calculat entre el valor del filtre i el del valor d'entrada, i en aquests punts, que no estan alineats amb el valor del filtre, el copies, aquest valor d'aquí. Per això tenen el mateix color. En canvi, aquests valors que estan aquí com més verd fosc, fas la interpolació entre aquests dos punts. En aquest punt d'aquí, el meu punt també és verd, és vermell, però en aquest punt d'aquí copies el de costat. Aquí fa la interpolació d'aquests dos valors. I aquests verds foscos que hi ha aquí dins fa la interpolació dels quatre punts que tenen al seu voltant. Llavors, d'aquesta forma, no només tens el resultat de la convolució, sinó que, a més, com expandeixes les dades d'entrada, es fan més grans a nivell. Estàs augmentant la dimensió espacial del mapa d'activacions de sortida. I això, de fet, ho podries fer encara més. O sigui, com que com separes els punts vermells aquests, això és una cosa que també es controla qui fa les convolucions dilatades. Si els separes més, doncs el mateix. D'això copies aquests valors, aquí fas la interpolació entre aquests dos, en aquests verd fosc, interpolació entre els quatre. Però aquí la gràcia és que, a banda de calcular els valors de les putes claus de les convolucions, a més, estàs com interpolant alhora. I això fa que creixi la dimensió espacial de les convolucions. Això ho veureu després en el següent tema, que és una mica per reemplaçar la part de... Hi ha una capa que el que fa és fa perdre les resolucions. Sí? Això ho veureu després. Això s'anomenen convolucions dilatades. I fins aquí aquest tema de capes convolucionals. Teniu algun dubte que vulgueu que resolgui? No em pararé, no em pararé. Enregistrament.